Benvinguts a tothom, bon dia. Jo sóc la Cristina Prunyonosa, pels que no ens coneguem, sóc la gerent de la OGE i ens acompanya la Natàlia Cantero, que és la responsable d'implementar la FUE en el món local, i també el Lluís, que ens ajudarà a fer la moderació i a controlar tot el tema de les vostres preguntes. Veureu que el format del seminari finalment és web perquè vam tenir moltes peticions. La nostra idea era fer un taller per aprofundir en alguns aspectes de lo que ja hem explicat en altres sessions del que preveu la llei i el decret que regulen la facilitació de l'activitat econòmica. I, per tant, com a taller estava previst fer-se tenir un taller presencial per unes 25 persones. Però quan vam veure tot el volum de gent que s'havia inscrit i va ser molt aviat, vam pensar de que en lloc de limitar-ho a taller, pues, ho vam fer en format Zoom perquè poguéssiu estar-hi tots. Val? Aleshores, és per això que al final és en aquest format i que l'escola ens ha indicat que en sessions amb tanta gent no activen les vostres càmeres i els vostres micròfons. Per tant, és per això que heu de fer les preguntes per la question and answers. Però esperem que en feu moltes, perquè tot i que és una sessió amb Zoom, la nostra idea és que sigui col·laborativa i participativa. Per tant, sí que jo ara estic fent aquesta introducció, el meu rol aquí és fer una mica la introducció de la sessió, però qui portarà el pes de la sessió és la Natàlia, i sí que ja us explicarà una sèrie de detalls del decret i de la llei, però que la idea és que resolguem els vostres dubtes, que ens traslladeu les vostres inquietuds i que puguem comentar conjuntament aquests aspectes que avui havíem de tractar, val? Perquè sabeu, segurament alguns de vosaltres o molts de vosaltres heu assistit a alguna de les sessions que hem fet de difusió del decret, que n'hem fet moltíssimes. De fet, heu assistit més de 1.500 persones. Algunes d'elles han sigut online, però moltes han sigut presencial a diferents llocs del territori. I, per tant, la idea era després aprofundir en determinats temes a nivell més operatiu. I per això havíem contactat amb l'escola per fer diferents tallers. I aquest és un d'ells, que és per parlar de la part de regulació i control de les activitats econòmiques. Aleshores, només per introduir el tema, dir-vos que anem a parlar del que preveu la llei 18/2020 de facilitació de l'activitat econòmica i del decret que la desplega. Les finalitats d'aquest decret que desplega la llei era sobretot concretar el model de relació de les administracions públiques amb els titulars d'una activitat econòmica, que ja sabeu que la llei va regular aquest model, i el decret la desplega, diguem. Aleshores, per una altra banda, també concreta quin és el funcionament de les eines tecnològiques de la finestreta. Sabeu que des de la OGE fa anys que estem impulsant el projecte de la finestreta i que això és un treball d'equip col·laboratiu dintre de la Generalitat, però també amb el món local. I, de fet, amb el món local tenim múltiples grups de treball on anem recollint totes les vostres necessitats, inquietuds, i, de fet, tant la llei com el decret tenen trossos que han estat escrits, diguem, per vosaltres, per resoldre les inquietuds que teniu des del món local. I per això ens interessa molt veure fins a quin punt ho hem aconseguit o no aconseguit, i encara hi ha coses que hauríem d'estar regulant o tractant d'alguna manera determinada. Val? Aleshores, també l'altra cosa que preveu el decret és treballar, i la llei, treballar amb dades en lloc de formularis. I, per tant, al treballar amb dades en lloc de formularis, hem regulat tota una sèrie d'eines que ens han de fer possible aquest canvi. Val? I, entre altres coses, l'eina clau amb això és la tramitació unificada, que és l'eina que permet tramitar de manera unificada diferents tràmits que les empreses han de fer de manera simultània i permet aportar les dades només una vegada. Després això us ho explica millor la Natàlia. Però, sobretot, també l'objectiu de la normativa és permetre la possibilitat de prestar serveis de proactivitat. Què vol dir serveis de proactivitat? Vol dir que el model de relació que tenim amb les empreses és que des d'un únic punt ho puguin fer tot, però ells ens ho han de demanar, i quan ens ho demanen intentem que no aportin les dades, no només els documents, sinó les dades més d'una vegada, perquè estem interconnectades totes les administracions públiques. ¿Vale? Aleshores, per aconseguir això, està clar que necessitem a nivell tecnològic solucions, que són les que també la Natàlia us apuntarà quines són. Però
volem fer un pas més enllà. La llei fa un pas més enllà i parla de la proactivitat i diu que hem d'aconseguir que, sense que ens ho demanin, els hi puguem prestar serveis. I aquí és la part més novedosa. I, de fet, ja la Natàlia us ho explicarà també, però us avanço que el dia 8 de juny farem al districte administratiu una jornada de tot el dia presencial per parlar d'aquest tema, per parlar de quins serveis proactius hauríem de prestar en els propers anys, quines necessitats vosaltres veieu que tenen les empreses i com podem evolucionar cap a aquests serveis proactius. Val? Ho dic perquè això és molt important, perquè a vegades un no és conscient del que vol dir això de la paraula proactivitat. I tant és per prestar serveis directes a les empreses com per evitar sancionar-los. I això ja també us ho explicarà la Natàlia en més detall. Però, per exemple, un servei proactiu podria ser recordar a les empreses que en X mesos han de fer un control del tema mediambiental, aquells que han de fer cada X anys, i recordar que tenen X mesos per fer aquest control per si no són conscients. Si tu els recordes això, és una manera, i ells, al rebre aquest avís, el fan, doncs és una manera d'evitar un sancionador, no? Per exemple. Per tant, què volem amb tot el tema de la proactivitat? Volem avançar cap a tots aquests serveis. Per tant, hi ha mil idees que segur que podeu tenir vosaltres per prestar aquest tipus de serveis i d'aquests avisos, i que ens interessa molt recollir-los. Per això creiem que és molt interessant que us apunteu a la jornada del dia 8. Ara, Lluís o jo mateixa, després us penjarem en el chat l'enllaç a la informació de la sessió perquè us pugueu inscriure, ¿vale? Sí. Si us interessa. I així podem recollir les vostres aportacions. Després, per tant, això en quant a la tramitació unificada i la proactivitat, que ja us dic que la Natàlia també aprofundirà una mica més durant la xerrada. Què més preveu el decret i la llei? Pues adequar l'estructura i les funcions de l'OGE en quant a frontal de tramitació per poder impulsar tot el tema de la finestreta. I l'altra cosa que regula és l'autopista aquesta administrativa que hem fet per als projectes empresarials estratègics. Per què? Perquè, clar, una de les queixes de les empreses és que triguem molt en donar les llicències i per molt que haguem simplificat a nivell d'administració, o sigui, a nivell de règims d'intervenció i passar a comunicació el gruix de les activitats, encara hi ha activitats que estan subjectes a llicència i això, o autorització, i això no ho podem eliminar. Són activitats amb impacte. Per tant, el repte que tenim ara és com fem que aquestes autoritzacions i aquestes llicències, que per donar-les requereixen informe de moltes unitats i és un procediment molt complex, com aconseguim que realment es puguin gestionar d'una manera molt més àgil. Això ho estem fent a través d'un treball conjunt també amb vosaltres i amb tots els agents econòmics, que li diem el grup de treball d'agilització, que està inclús presidida pel conseller, aquest grup de treball d'agilització, i en aquest marc hem recollit moltes actuacions i estem treballant perquè qualsevol autorització o llicència sigui molt més àgil. Val? Però, clar, mentre no aconseguim implementar totes aquestes mesures que són de mig i llarg termini, tenim el problema de que ja podem estar perdent inversions perquè no anem prou àgils. És per evitar això, el que hem fet és aquesta autopista administrativa que quan un projecte es considera estratègic, l'accelerem i vetllem perquè les seves autoritzacions o llicències vagin més ràpid. Vale? I després, l'altre objectiu de la normativa és el concretar aquesta regulació de les activitats econòmiques per estandarditzar-la i també el control a posteriori, el règim sancionador i totes les mesures coercitives o les multes coercitives. I això és precisament l'enfoc d'avui o el focus de la sessió d'avui, el posem en aquest punt 6. Val? Aleshores, dir-vos també que la norma regula tot això que hem dit i que l'hem treballat conjuntament amb tots els agents econòmics. Però també dir-vos que no només hem treballat la norma, la llei de facilitació, sinó que el que hem fet és treballar amb els agents econòmics i amb les altres unitats dels departaments perquè altres normes relacionades també estiguin simplificades i en concordança amb aquesta llei, com és veureu que amb la llei, quan vam fer la llei,
van modificar aspectes d'incendis o d'altres normes. Inclús amb la primera llei, la de simplificació administrativa, que és la del 2015, havien modificat la llei d'urbanisme per revisar la redacció del que s'entenia per obres menors i facilitar-ho. Per tant, que aquest treball és col·laboratiu amb totes les unitats i que estem intentant impulsar o avançar una manera de tramitar més estàndard. Cap al final de la sessió ja us farem alguna proposta més trencadora en aquest sentit, a veure com ho veiem. ¿Vale? Jo gairebé que ho deixaria aquí i li deixo la paraula a la Natàlia perquè ella continuï amb la presentació que us hem preparat i aleshores jo estaré, durant la sessió estaré aquí, però la Natàlia porta el tema. Si veig que hi ha alguna cosa, algun apunt a fer, ja intervindrem. I, per tant, res, donar-vos les gràcies a tots per assistir, per aquest interès que sempre teniu quan proposem alguna sessió, algun taller, i agrair-vos a tots l'assistència. Val? Per tant, Natàlia, endavant, tu mateixa. Perfecte, Cristina. Moltes gràcies i bueno, em sumo als agraïments, com apunta la Cristina, primer de tot perquè és això, també és per nosaltres tot un repte el poder, com qui diu, esperar, no? De donar-vos respostes als objectius pels quals us heu inscrit en aquesta jornada. Per tant, com ho apuntàvem, és veritat que la sessió anava a ser presencial, però bueno, la fem online, cap problema, esperem per això, que encara que ens estigueu veient des de l'altra part, doncs arribar, com qui diu, a l'escalfor i sobretot a l'objectiu que vosaltres us havíeu proposat per aquest matí. Per tant, simplement dues cosetes a tenir presents. Com veureu, diguem-ne, en la sessió del Zoom o en la plataforma del Zoom, teniu dos pestanyes, una pestanya que és la de chat i una pestanya que és la de questions and answers. El que us agrairia més que el chat pues, l'utilitzeu pues, per igual que l'heu utilitzat fins ara pues, per donar-nos els bons dies o per traslladar-nos, com qui diu, alguna coseta que no sigui tècnica o de contingut, diguem-ne, de la sessió. En canvi, us limiteu a utilitzar l'espai de questions and answers per incorporar aquí, diguem-ne, totes aquelles qüestions tècniques o tot aquell contingut que no quedi clar o totes les preguntes, diguem-ne, relacionades més amb tot aquest contingut, perquè d'aquesta manera, doncs, una mica intentarem al llarg de la jornada doncs, anar-vos donant resposta. Aquí, doncs, agrair al Lluís i la Cristina que estiguin, com qui diu, acompanyant-me en aquesta sessió i, sobretot, doncs, que en qualsevol moment, Lluís i Cristina, m'interrompiu, com qui diu, si hi ha qüestions relacionades amb el que estem explicant, perquè tindrà més sentit, com qui diu, que ho expliquem en el moment que ho estem treballant i d'aquesta manera doncs, no? Acabem de reforçar el missatge o sobretot de traslladar, com qui diu, els dubtes que donar resposta als dubtes que hi puguin plantejar-se. ¿Vale? Llavors, en la línia que us apuntava la Cristina, avui intentarem una mica desengranar una miqueta més tot aquest decret, tota aquesta llei i sobretot més que també he planificat una mica tota aquesta sessió en poder-vos explicar tot el que estem fent, ¿vale? Relacionat, com qui diu, torno una mica enrere perquè així us ho podré explicar. O sigui, aquests sis principis o aquests sis grans agrupadors, com qui diu, que desenvolupen la llei de facilitació i el decret, ¿vale? Per intentar, com qui diu, aprofundir o una mica això, desengranar, no? Totes aquestes qüestions i que, per tant, pugueu veure en què, no? Com qui diu, en com estem aplicant o fent per donar compliment a tot aquest marc jurídic. Per tant, en la línia que apuntem, doncs, si en parlem del model de relació de les administracions públiques amb els titulars de l'activitat econòmica tenint present aquest marc jurídic, és veritat que una de les primeres qüestions o dels serveis que hem de poder donar a les empreses és que els titulars, quan es relacionen amb nosaltres, primer ho puguin fer de forma digital. ¿Vale? I, per tant, això, com us anirem explicant, ens ha obligat, diguem-ne, o ens ha permès treballar-hi, diguem-ne, en implementar doncs, que tots aquests tràmits els posem en digital, els posem en electrònic, ¿vale? I, per tant, que la nostra relació amb l'empresa sigui aquesta. Però, sobretot, ens posa altres objectius, ja no només el fet de treballar digital amb les empreses, sinó el que ells puguin disposar
d'una visió 360 graus de tot el que estan tramitant amb nosaltres i, per tant, de totes les dades que estan associades a aquestes tramitacions amb nosaltres, de les seves activitats econòmiques, dels seus establiments i dels seus registres, amb independència de l'administració responsable, perquè recordem que el projecte de finestreta única implementat aquí a Catalunya engloba la totalitat de la tramitació. I quan parlem de la tramitació hem de ser conscients que tenim tres nivells de competències, o sigui, tenim l'Estat, que per una banda regula tota la part de l'empresa o del registre d'empresa, tota la part, diguem-ne, més relacionada amb l'activitat, que la competència és de la Generalitat, i per això, com qui diu, des dels diferents sectors d'activitat, des de turisme, des de medi ambient, des de contaminació lumínica, el que sigui, tot això fa que hi hagi una regulació, unes instruccions tècniques, un marc jurídic tècnic, no?, en com hem de complir amb tots aquests paràmetres, i després arriba la competència municipal en relació a el que és l'obertura de l'establiment en si, no?, i la seva relació amb el territori. Per tant, tenint present tot això, doncs, una de les primeres fites que sembla, com qui diu, molt fàcil, no?, o semblaria el més lògic del món, doncs és veritat que ho vam recollir en el marc jurídic, i per fer-ho possible, per fer-ho realitat, doncs és una cosa, déu-n'hi-do, diguem-ne, la envergadura que suposa poder donar aquesta visió 360 graus, i que intentaré ara a continuació explicar-vos el com l'estem treballant per poder oferir aquesta transformació, i sobretot també i el que intentaré recollir en aquesta sessió és que vosaltres sortiu amb quines són les obligacions que vosaltres teniu com a ajuntaments, perquè des de tots, com qui diu, des d'aquest espai de finestreta, li puguem oferir a l'empresa aquesta visió 360 graus. Després, aquest model de relacions ens diu que les empreses han de poder aportar les dades només un cop. I, per tant, com apuntava la Cristina, ja no hem de parlar de formularis, en el qual en cadascun dels formularis repetim una part un gros, diguem-ne, de dades que es van repetint, de noms, d'adreces, a vegades inclús d'informació tècnica, perquè, no sé, la superfície útil, doncs en molts dels formularis a vegades està posat, no? Per tant, com recollim i com fem possible que aquesta aportació de dades també sigui un sol cop? I aquí, doncs és veritat que també ens hem ajudat i ens ajudem, com qui diu, d'eines tecnològiques que ens fan possible aquesta transformació. I després, finalment, doncs d'aquesta transformació per poder oferir uns serveis públics proactius, que en la línia que apuntem és que puguem, com qui diu, avançar-nos a la tramitació o sobretot guiar l'empresa en el següent tràmit que ha de poder fer, i sempre amb aquesta visió d'intentar simplificar la comunicació també amb les empreses i les seves gestions. O sigui, no hem d'oblidar que al final el nostre principi sempre ha de ser que la mínima intervenció administrativa és aquella que no es fa, no? I que, per tant, aquell tràmit que, com qui diu, podem eliminar, aquell camp de dades que no ens aporta valor a l'administració per les gestions que nosaltres com a administració hem de fer, doncs si el podem simplificar i reduir, doncs millor que millor. Per tant, sempre amb aquesta visió, o sigui, de la reducció de la càrrega i, sobretot, de facilitar les gestions a les empreses i de com podem fer possible, com qui diu, tots aquests avenços tecnològics perquè es puguin reconvertir en serveis per a les empreses. Per tant, a partir d'aquest model de relació, vale, i d'aquests principis que ens marca aquest model de relació, el primer punt a treballar, que és aquesta visió integral de tota la tramitació, vale, i de totes les dades que estan associades a les activitats, què és el que hem treballat o què és el que hem fet, quina és la situació actual. Primer de tot, hem de ser conscients, i aquí, diguem-ne, ho dic perquè hi ha moltes persones i no sé, diguem-ne, quin és el coneixement que cadascú té de la finestreta. Sí que, si ens anem al marc jurídic, el marc jurídic sempre ha parlat, des de la llei de simplificació, del portal electrònic únic per a les empreses. I què és el portal electrònic únic per a les empreses? És Canal Empresa, és el portal web amb el qual integrem, com qui diu, tot el model de finestreta única. En aquest model, aquesta... Lluís, tens el micro obert. Ai, disculpa, perdona. Te mutejo. Molt bé.
Què és el que ens aporta? O sigui, aquest portal electrònic únic i aquest portal de canal empresa, què és el que té, perquè m'entengueu? Doncs té, per una banda, el que seria l'espai obert, vale? O sigui, l'espai públic, en el qual doncs, aquí recollim tota la informació, recollim tot el catàleg de tràmits, recollim, diguem-ne, tots els serveis que oferim des de la finestreta única. Però després, és veritat que a l'àrea privada d'aquest canal empresa és el que recull, és l'espai únic, diguem-ne, on l'empresa concreta té tota la seva relació de l'administració. Per tant, connectant-se a aquesta àrea privada, vale, que ja és un espai autenticat, és des d'on l'empresa doncs, veurà, diguem-ne, tota la seva relació, què és el que ha fet, què és el que no ha tramitat, etcètera. Vale? Què és el que ens trobàvem fins ara, com qui diu, en aquesta àrea de canal empresa fins fa un temps enrere? Doncs al final un llistat de tràmits, vale? Un llistat de tràmits amb uns apunts, vale? Amb uns apunts en el qual diu doncs, simplement doncs, quan has enregistrat aquest tràmit, quan no has fet, i en alguns casos inclús ens deia quan, si està resolt o no està resolt, o si s'ha finalitzat o no s'ha finalitzat, si està obert o què ha passat. Vale? Per tant, aquí, què és el que hem treballat? Gràcies una mica a tot aquest treball col·laboratiu, una de les coses que ara mateix, o sigui, oferim a l'àrea privada, vale? És per una banda, a nivell d'àmbit generalitat, a nivell de tràmits que són de competència generalitat, pràcticament a dia d'avui a l'àrea privada veiem, diguem-ne, tot l'inici de tots els tràmits generalitat, i si una empresa ha fet un tràmit del món local, doncs aquí, si és de solució corporativa, i solució corporativa em refereixo a la solució de tram que ofereix el Consorci AOC, doncs aquí també l'empresa veu aquest apunt d'inici, però tots aquells ajuntaments que no utilitzeu solució de tram, doncs aquest apunt no queda recollit. Vale? Per tant, què és, com veureu, una de les coses que aquí us apuntaré és què és el que hem de treballar. Doncs aquí el que hem de treballar és que si realment a l'empresa li volem oferir aquesta visió integral, vale? Aquesta visió 360 graus, per una banda li hem de poder oferir que des de l'àrea privada de canal empresa vegi aquest apunt d'aquest inici d'expedient del món local. Vale? Això ja és una primera fita que hem d'assolir tots, perquè llavors d'aquesta manera aquí podrà veure tot realment tota la tramitació que n'ha fet. Això per una banda. Què és el que més creiem que li hem de poder oferir en aquesta visió 360 graus? Ja no només el fet de que l'ha iniciat, sinó com s'ha resolt. Per tant, una de les primeres coses que hem treballat també i que hem treballat amb el Consorci AOC, amb tots els grups de treball, etc i tal, és també, en primer de tot, estandarditzar quins han de ser aquests estats de finalitzat. Perquè segurament, si jo ara vosaltres us pregunto, vale, un em diria, doncs, un tràmit, no? Un tràmit doncs, pot estar obert o finalitzat, o, bueno, o obert o tancat. Vale? I segurament, doncs, en aquest, com qui diu, en aquests estats, doncs ja els tindríem, podria ser una primera situació. Però si continuem, com qui diu, amb la conversa, podríem dir, home, li podem donar, perquè, clar, el tancat, l'obert, bueno, sabem que està en tramitació, no? No sabem què passa, però sabem que està en tramitació. Però què és el que voldria, o sigui, però el tancat, què ens aporta de valor com a informació? Ens aporta informació vàlida, tant per l'administració, si jo ara el vull consultar, com la pròpia empresa, el tancat què m'aporta? No sé si s'ha resolt favorablement, si no s'ha resolt favorablement, vale? Per tant, en aquí, vale, és quan tot aquest debat és interessant que el tinguem i que el treballem. Que aquí ja us apunto que ja hem treballat una primera situació hem marcat, diguem-ne, unes primeres línies, vale, de treball i en les quals, com qui diu, ja estem a punt de poder-ho tenir a producció, en el qual puguem anar desgranant una mica tots aquests estats de resolució, de finalització de tots aquests expedients. Vale? I, per tant, doncs, en poder oferir doncs, si està obert, si està finalitzat favorablement, si està finalitzat desfavorablement. Vale? Per què? Perquè això són inputs
que sense haver d'entrar, com qui diu, a l'expedient, ja a l'empresa li facilita, el que, d'aquells principis que us he dit, simplificar i facilitar les gestions. Doncs simplement garantint aquests estats ja ens aporta molt de valor en relació, com qui diu, a que en canvi haguem d'entrar dintre de l'expedient, haguem d'anar a veure la resolució, haguem d'anar a veure a tot això. I a més, hem de tenir present també unes altres coses, que és que hem de tenir present que tenim regulació diferent i règims d'intervenció diferents. No és el mateix obrir, parlar d'obert i tancat en un règim de comunicació que parlar de, pues això, obert i tancat en un expedient d'autorització de llicència. Per tant, són estats que també els hem de marcar, ¿vale? O hem de veure si els hem de marcar, com qui diu, i diferenciar-los en funció de si estem parlant de règims d'expost o si estem parlant de règims ex-ante, ¿vale? Per tant, tot això, o sigui, ja veieu, com qui diu, un petit principi que ens marcava, el marc jurídic, com l'hem de transformar i com l'hem de treballar perquè li puguem oferir des de l'àrea privada aquesta visió 360 graus. Per tant, una de les coses és que els ajuntaments treballem, ¿vale?, perquè els apunts d'inici els puguem veure. Els que teniu solucions ETRAM, com us apuntava, ja ho teniu, ¿vale?, perquè el Consorci AOC ja ens està oferint aquests apunts d'inici. Per tant, nosaltres ja veiem el que passa a casa vostra, ¿vale? Els que teniu solucions pròpies, doncs hem de veure com ens interconnectem perquè això ho fem possible i, sobretot, com integrem tot aquest seguiment de cadascun d'aquests tràmits. Llavors, aquí, com veureu, us hem apuntat diverses coses, perquè ens feu aquest retorn, o sigui, jo sempre dic, el client inicia l'expedient des de Canal Empresa, ¿vale?, fa un viatge d'anada cap a l'Ajuntament, ¿vale?, i és aquest apunt d'inici. I després el que vull és del viatge de tornada que vosaltres em digueu com s'ha finalitzat aquest expedient. Pues, com es farà aquest viatge de retorn? Doncs nosaltres el vehicularem amb tots els ajuntaments, sigui que tinguin solucions pròpies, com sigui que tinguin solucions corporatives, a través del sistema, del hub de carpetes, que és una eina informàtica, una eina tecnològica, que ha posat el Consorci AOC a disposició dels ajuntaments. ¿Vale? I aquí us he posat una cosa relacionada amb quin és l'estat actual d'on ara una empresa sí que pot veure aquest estat de situació. O sigui, ara nosaltres ens trobarem amb ajuntaments que vosaltres ja heu fet la integració aquesta amb aquest hub de carpetes i, per tant, el hub de carpetes amb la vostra seu electrònica, ¿vale?, en alguns casos és el meu espai. ¿Vale? La vostra seu electrònica és el meu espai. Pues des del meu espai sí que, o sigui, una empresa, el tràmit municipal des del vostre espai de la seu electrònica sí que podrà veure si s'ha resolt, si s'ha tancat, si s'ha obert, però el que no veurem encara, ¿vale?, és des de l'àrea de canal, de l'àrea privada de Canal Empresa, que allà estarà tot, està tota la tramitació de la Generalitat, tota la tramitació del món local, etcètera, etcètera. ¿Vale? Per tant, si una empresa ara us preguntés, que vull saber si s'ha resolt o no s'ha resolt el meu tràmit municipal, pues, des de l'espai, i nosaltres li hem posat el meu espai perquè ho diferencieu, des del vostre espai de la seu electrònica segurament sí que li esteu donant aquesta informació, però l'empresa des de l'àrea privada de Canal Empresa encara no ho pot veure, ¿vale?, perquè això és un evolutiu que ha de fer el Consorci AOC i que l'està desplegant durant aquest 2023 i el vol tenir el 2024. Ha quedat clar quina és la informació que pot veure ara i la que no? I des d'on es veu cada cosa? Sí? Vale. Si no, m'ho dieu, Per tant, què s'està fent? Com us apuntava, estem treballant en tots aquests evolutius, ¿vale?, perquè això, doncs, sigui quina sigui la solució, tant del viatge d'anada com del viatge de tornada, tot des de tot l'empresa ho pugui veure a l'àrea privada. I, com us deia, doncs hem treballat en aquest model de canvis d'estat, ¿vale?, que el Consorci AOC posarà a disposició de tots els ajuntaments perquè, doncs, informeu,
Quina és la tasca que haureu de fer vosaltres com a ajuntaments? És que és emprar correctament, vale, tots aquests estats. O sigui, si realment poséssim el cas, des del vostre gestor d'expedients, si teniu un gestor d'expedients, no feu aquests canvis d'estat, vale? Imagineu-vos que sempre deixeu l'expedient obert, vale? O sigui, heu resolt l'expedient però el deixeu obert, o la comunicació l'heu finalitzada però en el vostre sistema continua estant com a oberta, vale? Doncs és una cosa que, per tant, mai informarem correctament a l'empresa. Per tant, què és el que haurem de ser conscients? Vale? Que tota la tramitació, vale? És veritat que segur, que els vostres arxivers de l'Ajuntament, els vostres juristes, etc i tal, doncs que són molt més conscients, com qui diu, dels terminis que hem de complir, etc i tal, doncs segurament sí que us estaran sempre, pel darrere, doncs demanant això, tanquem l'expedient, poseu-li quin estat, etc. Tot això segurament que ells us persegueixen, però sobretot n'hem de ser conscients que en el moment que ja parlem d'un món digital o d'una relació digital amb l'empresa, vale? Hem de ser conscients que tots aquests canvis i totes aquestes accions que nosaltres fem dintre dels nostres gestors d'expedients també s'estan veient des de l'altra banda. Vale? Per tant, és molt important que cada vegada més siguem conscients que per poder donar una bona informació, vale? Doncs fem cada vegada més metodologia, diguem-ne, de fer ús correcte, diguem-ne, de tota aquesta gestió dels expedients. Què és el que heu de fer com a ajuntaments? Bueno, doncs, sobretot és això, integrar-vos amb aquest hub de carpetes, vale? Integrar-vos amb aquest hub de carpetes i també un altre, i per tant, quan ja el tingueu, doncs ja sabreu que ja compliu amb el marc jurídic i que quan el Consorci OOC faci aquest evolutiu per acabar-se d'integrar amb l'àrea privada de Canal Empresa, doncs ja ho tindreu, vale? I després, una altra cosa que també us he apuntat aquí, que per això us ho he recollit en aquesta diapositiva, és que de la mateixa filosofia que us estic comentant per lo que és els tràmits municipals i, per tant, el tràmit que és de competència municipal, la comunicació d'obertura d'establiment, vale? Doncs n'hem de ser també molt conscients, vale? I també de fer ús dels estats de l'EACAT correctament quan compartim o quan tenim tràmits en els que compartim informació Generalitat i món local. I aquí, per exemple, poso el cas de tota la tramitació, per exemple, que esteu fent amb els establiments turístics. Vale? O sigui, els establiments turístics, doncs vosaltres, no, com qui diu, aquests us arriben, és un tràmit en el qual hi ha, és un tràmit municipal, de competència municipal, però en el qual hi ha un pas que previ, com qui diu, que és que ens entra per Canal Empresa, arriba, com qui diu, als nostres sistemes Generalitat, vale? Perquè aquí en alguns casos li hem de donar un número provisional de registre, de turisme, etc etc. I seguidament us ho passem a vosaltres perquè vosaltres continueu la tramitació i després ens feu el retorn. Vale? Per aquests casos en els quals tenim instaurada un model o instaurat un model en el qual compartim informació, o sigui que al final estem dintre d'un sol tràmit fent dues coses, i fent la inscripció al registre i fent la comunicació d'obertura, com qui diu, d'aquest establiment o d'aquest habitatge d'ús turístic, etc. i tal, doncs és important que també siguem conscients de tots aquests estats en l'EACAT. Per això mateix, perquè ara mateix, no? O sigui, per aquests tràmits, doncs un client sí que podria veure doncs quin és l'estat, vale? O sigui, quin és l'estat de si està obert o està tancat o com està, vale? Però és veritat que si no fem ús correcte, com qui diu, d'aquests estats dintre de la plataforma de l'EACAT, doncs sempre el que veurà el client és que tenim aquest tràmit obert, vale? O tenim aquest expedient obert. Sí? Vale. Això en relació a tot el tema d'oferir aquesta visió integral dels 360 graus i de les coses que estem treballant a dia d'avui, vale, per fer possible aquesta visió integral dels 360 graus. No obstant, què més coses? I aquí sí que us vull apuntar coses que sí que volem evolucionar i que sí que volem treballar de cara a futur, sobretot en el que li diem tràmits complexos,
Vale? Ara mateix, com us apuntem, vale? Li estaríem donant, com a mínim, amb aquests evolutius o amb aquesta informació que jo us estic traslladant de que compartirem aquests estats, de que aquests estats seran més amplis del que tenim ara d'obert i tancat, etc i tal, és veritat que per nosaltres, com qui diu, doncs, bueno, fem un primer pas, vale? En què en donar més qualitat en aquesta informació de la tramitació. Vale? Però creiem que en expedients, per exemple, com les llicències ambientals o com tràmits o les autoritzacions ambientals o inclús tràmits de planejament, d'urbanisme, etc, d'avaluació ambiental, etc, creiem que encara hauríem d'assolir un recorregut més llarg, o sigui, hauríem d'assolir encara, no sé, una qualitat d'informació encara més peculiar o més definida, vale? I per què? Pues perquè, per exemple, nosaltres com ho veiem? Veiem que una empresa, en un moment donat, o sigui, amb un tràmit en el qual el seu termini més o menys és curt, o sigui, que estem parlant, pues no sé, que tu fas una llicència d'obres i, no sé, en un mes ja t'han contestat, o en 2 mesos ja t'han contestat, o l'informe previ d'incendis, no? Que en 30 dies doncs, ja t'ho han resolt, en 60 dies, doncs, és veritat que, bueno, més o menys aquí l'empresa, doncs, bueno, si entra a la seva àrea privada i veu i vol veure doncs, com està aquell tràmit, doncs, bueno, doncs, amb un obert i amb un tancat, doncs ja més o menys doncs, m'espero. Vale? Clar, què passa? Que amb un expedient de llicència ambiental que estem 6 mesos de tramitació, home, creiem que el fet de poder desengranar una mica més tota aquesta informació, de saber si és que posem el cas, clar, està obert, però està obert què? Però algú s'ho ha mirat? O sigui, han fet la verificació formal? Estan pendents de petició d'informe als vectors? Estic en informació pública? Estic en, no sé, per passar la comissió? Estic per passar la ponència ambiental? On estic? Vale? Ah, bueno, ara m'han donat la declaració d'impacte, però encara falta la resolució de l'autorització. Bueno, no sé, n'hi ha moltes, o sigui, en aquests expedients o tràmits, que nosaltres li diem una mica com tràmits complexos, en els quals hi ha molta intervenció de molts àmbits o de moltes unitats diferents, doncs creiem que si aconseguíssim, com qui diu, posar les nostres eines, donar-los, diguem-ne, més, doncs això, més desengranar, no? Més totes aquestes tasques o subtasques que té tots aquests procediments, doncs és veritat que creiem que tant per vosaltres com a servidors públics, en el moment que heu d'anar a mirar un expedient, doncs ho seria molt més fàcil, vale? Saber que aquest està pendent, com qui diu, d'informes vectorials o estatal i que té pendent, com qui diu, no sé, encara queden 10 dies perquè t'informin, perquè es finalitzi el termini, doncs això a vosaltres com a servidors públics, les eines us aportarien molta més validesa i alhora, si nosaltres aconseguim aquesta granularitat, sempre diem que això té les dues cares de la moneda, no? En el moment que us fa ús, us fa servei a vosaltres com a servidors públics, també ens permetria, de cara a l'empresa, poder donar-li una informació encara més de qualitat. Vale. Natàlia, perdona, sí. Tenim algunes preguntes. Perfecte. Sí, mira, ens preguntava el Joan Riera, Mas, com s'integra un ajuntament en aquest hub de carpetes. I relacionat amb el hub de carpetes, l'Àlex Tierno sí. També ens pregunta si hi ha una data límit per integrar-se al hub. Vale. Doncs, mireu, en un principi, el tema de la integració amb el hub de carpetes en la presentació que us he posat, o sigui, aquí en aquest enllaç, si aneu a l'enllaç d'aquí directament de hub de carpetes, aquí us he posat tota la informació tècnica del Consorci AOC de com s'ha de fer aquesta integració amb el hub de carpetes. Vale? Aquí simplement és el que sé, que al final... Jo sóc enginyera, però aquí, diguem-ne, toquem una mica d'informàtica, toquem una mica de marc jurídic, toquem una mica de tot. Per lo que sabem, una mica és una petita integració del vostre gestor d'expedients, vale? Amb aquesta eina del Consorci AOC. Llavors, simplement que sapigueu que aquí teniu aquesta documentació tècnica que està publicada
dintre de la web del Consorci AOC perquè sapigueu com s'ha de fer, vale? Però que no obstant, com és una eina del Consorci AOC, el que sí que us recomanem és que en cas que l'Ajuntament doncs, tingui pendent fer aquesta tasca, doncs que simplement aprofiti aquí i faci un tiquet de suport, com que diu al Consorci AOC, si té dubtes, diguem-ne, de com ha de fer aquesta integració i, per tant, ells us donaran suport d'exactament com ho heu de fer. Vale? En relació als terminis que hem de complir, aquí ara no sé si la Cristina els té més presents que jo o no, però si jo no m'equivoco, diguem-ne, doncs crec que anàvem tard. O sigui, crec que... Cristina, estàs en mute. Però crec que estàvem parlant del mes de gener, no, Cristina? O jo m'equivoco? Doncs eren 2 anys des de l'entrada en vigor. Dos anys se s'entrega a vigor. Vale. O sigui, sí, per això. De corrir, vamos tarde, però bueno, no ve d'aquí. La cosa és que ho fem, val? Això és. O sigui, nosaltres, sobretot el que creiem és que si... el que heu de ser conscients a nivell de terminis i calendaris és això. O sigui, el marc legal ara ja ens diria que estaríem fora de termini, no? Però sobretot el que hem de ser conscients és que sí que seria una tasca planificar durant aquest any 2023, perquè així el 2024, quan Consorci AOC ja tingui feta la integració amb nosaltres, doncs que ja directament per vosaltres ja serà transparent. O sigui, perquè, per tant, tota aquella informació que vosaltres anireu posant als vostres gestors d'expedients, automàticament ja l'empresa els visualitzarà des de l'àrea privada de Canal Empresa i, per tant, aquí no haureu de tocar res. Vale? Per això, quan, com qui diu, abans pugueu planificar aquesta tasca, doncs millor que millor. Vale? Natàlia, hi ha 2 preguntes més que tenen a veure amb el tema del Letram, que com l'has esmentat, sí? Jo crec que val la pena que també ho contestem. Perfecte. Vale? La primera diu, el Ricard Ruiz diu, hola, bon dia, Natàlia. Bueno, totes dues són del Ricard, val? Diu, entenc que tots els tràmits que faci una empresa amb el nostre ajuntament, si estem a ETRAM, ell veurà tots els registres, no veurà la resolució de moment fins l'any que ve. A part de veure si l'expedient està tancat o no, també si és positiu o negatiu la resolució. Ah, això és. O sigui, però sí i no. O sigui, si vosaltres ara mateix teniu ETRAM, vale? Ara l'empresa des de l'àrea privada de Canal Empresa, veurà que ha iniciat un expedient amb vosaltres. Vale? Per tant, allà trobarà la informació de tot. O sigui, trobarà dels tràmits que ha fet amb la Generalitat, si n'ha fet algun, i del vostre tràmit amb el vostre ajuntament concret, des de l'àrea privada de Canal Empresa. I des de la vostra seu electrònica, que segurament teniu aquest, el que li diem, el meu espai, vale? Sí que l'empresa aquí podrà veure tant l'inici, o sigui, se li repicarà perquè veia aquest apunt d'inici d'aquest expedient municipal, vale? I també de la resolució de com ha acabat si ja teniu implementat aquests estats. Vale? Aquests estats, penseu que de resolució de canvi, els estàvem, com qui diu, aquesta darrera setmana, tancant a nivell de preproducció, fent les darreres proves, i per tant, entenc que, com qui diu, en breu, doncs ho tindreu a disposició i, per tant, entenc que us apareixeran de com, pues això, com un desplegable, diguem-ne, de totes les opcions que teniu, que són aquestes que us he posat aquí, que és l'obert, el finalitzat amb informe positiu, finalitzat amb informe negatiu i finalitzat. Per què hem fet l'obert finalitzat amb informe positiu i negatiu i el finalitzat? Pues mireu, a l'obert i al finalitzat, vale? Els hem pensat per això, per règims de control expost. O sigui, en una comunicació, vale? Tu normalment no dius finalitzat, normalment no dius finalitzat amb informe positiu o amb informe negatiu. O sigui, la comunicació o és o no és, vale? Normalment. I, en canvi, quan són resolucions, no? Doncs aquí sí que ja dius si és positiu o és negatiu. Vale? Per això hem fet aquesta distinció d'aquests 4 estats. Fins ara hem pactat aquests. També és com nosaltres diem, quan comences amb un full en blanc, doncs sempre és complicat pactar o decidir tots els estats que necessitareu o no. A nivell de Generalitat, com qui diu, doncs de moment també treballarem amb aquests 4, però que
la idea una mica és que en funció de lo que ens aneu dient, tant des de l'àmbit del món Generalitat com des de l'àmbit del món local, doncs una mica els puguem anar ampliant o no en funció de les necessitats que veiem o inclús ajustant en la redacció si fos necessari. ¿Vale? Al final, per nosaltres, diem, ha de ser una cosa que ens ajudi tant a l'administració i sobretot doncs, aquesta gestió, visualització també per part de les empreses. Natàlia, perdona, una altra cosa. El Digues. Ricard continuava amb la pregunta idea. Diu, també tinc un dubte en relació als tràmits que estem ja en ETRAM. Les metadades són exportables? És a dir, una comunicació d'inici amb certificat, podríem arribar a exportar les dades amb el nostre gestor d'expedient? Vale. Això us ho explicaré una miqueta més endavant. Ricard, no era? Ricard era el nom, no? Ricard, perdó, sí. Doncs Ricard, us ho explicaré una miqueta més endavant de què podem exportar dades ara mateix i de què no podem. ¿Vale? Però inicialment, ara mateix, encara no tenim la solució preparada amb l'ETRAM per exportar aquestes dades. Perquè això, ara ja després ho explicarem, és tot el que parlarem de la connexió amb el directori. ¿Vale? Però, a veure, espera, Ricard, a veure si estem entenent bé la teva pregunta. Una cosa és que des d'ETRAM tu puguis connectar els expedients que t'arriben amb el teu gestor d'expedients, que això sí que ho pots fer, entenc, ja ho pots fer ara, però potser no estàs preguntant això i el que dius és si el que t'ha arribat via ETRAM, com això connecta amb el directori, perquè la Natàlia t'està contestant això, no sé si és... Si el que clar, preguntes és una cosa... Sí, si de cas ho aclareixo per tots. O sigui, una cosa és, per exemple, tu ara, el que t'arribi, o sigui, tu ara, el que t'arribi com a tràmit municipal dels que tenim en el catàleg de tràmits municipals FUE, ¿vale? I tu dius, ostres, jo totes aquestes dades, en vegada d'utilitzar, no sé, que això em generi un PDF, vull ja, pues, no sé, poder emprar part d'aquestes dades i que me les carregui al sistema. Això ara mateix sí que ho podries fer. ¿Vale? És veritat que és una integració que heu de fer vosaltres com a ajuntament. ¿Vale? Però sí que aquestes dades, igual que us arriben, com qui diu, amb un PDF, us arriben amb un XML, que li diuen, ¿vale? Que seria aquest informe de dades, en el qual tu això podries, com qui diu, amb els vostres tecnòlegs, doncs integrar-ho perquè el gestor d'expedients ja recull aquestes dades, inclús perquè, no sé, perquè hi ha alguna dada que la vols, no sé, després publicar en dada oberta, no sé, el que sigui. Doncs això, aquesta, per la via d'entrada, vale, tu fent una petita integració, la podries, a dia d'avui ja ho podries tenir. Una altra cosa és que ara aquestes dades que t'han entrat, que tu, a més, has incorporat, si has incorporat alguna més durant la gestió de l'expedient o el que sigui, si aquestes les podem reaprofitar de sortida, encara no, amb la solució de tram, encara no. Vale? Però en aquest punt sí. Vale. Natàlia, i tenim dos pendents també. Una és de la Cristina Ruiz, que diu que aquells expedients anteriors o que no tenen moviment, què es podrà fer? Mira, doncs, Cristina, en aquest punt és si, si són expedients, que, o sigui, si ara mateix vosaltres a nivell de gestor els teniu com a oberts, ¿vale? O sigui, que encara els teniu en un estat d'oberts, el que sigui, crec que com a ajuntament hauríeu d'anar tancant-los, o sigui, anar tancant-los i, per tant, posar-los un estat i ja està. Amb tot allò que ja tingueu d'ara, doncs simplement el que nosaltres aquí estem fent amb cadascun dels ajuntaments és decidir què és el que integrarem, o sigui, què és el que posarem. ¿Vale? Tot el que sigui antic de a punt d'inici, impossible perquè ja ho has fet. ¿Vale? Però sí que és veritat que tot el que tu encara tinguis en el gestor i que vulguis després ensenyar-lo a l'empresa, doncs estem decidint, com qui diu, amb cada ajuntament, com ho fem, si ho fem, com qui diu, a partir d'ara, si ho fem des de, no sé, tot el que ja teniu d'expedients del 2023, bueno, ho anem fent com una mica cadascú ens va traslladant. No tenim problema. La Mari Carme Escribano pregunta que si es deixa sense efecte una comunicació, com sortirà l'estat? Com ha finalitzat?
Sí, ara mateix quedaria com a finalitzada, sí. El que passa que, com apunta, per exemple, la Mari Carmen, que, com qui diu, és una reflexió conjunta, segurament ens interessaria poder potser tenir un altre estat, no? que ens ajudés a informar ja de que és estat desfavorable. I, per tant, com a desfavorable, primer ja ens fa, no? com qui diu, una alarma, no? una alerta a l'empresa, per saber que això no s'ha resolt correctament i sobretot que ens ajuda a saber que no pots continuar amb, a lo millor amb la resta de tramitació en cas que te quedes pendent de fer alguna cosa. ¿Vale? Per això jo dic que tot això ens ha de poder ajudar, ¿vale? a plantejar com ho fem. A lo millor, per exemple, en aquest cas, Mari Carmen, que apuntes, doncs no sé si amb el finalitzat amb informe negatiu doncs ho hauríem de recollir així i d'aquesta manera doncs aquí recollim tant les autoritzacions, no? O sigui, les autoritzacions, perquè aquí al final, per això el finalitzat amb informe negatiu o amb informe positiu, ¿vale? És veritat que el van pensar, el van pensar, com qui diu, per les llicències o les autoritzacions, però no van posar resoldre favorablement o resoldre desfavorablement perquè n'hi ha algunes coses com l'informe previ d'incendis, ¿vale? Que podríem tots dir que és un règim de llicència o d'autorització, dona igual, però en canvi ells ho han regulat sempre com a informe previ. ¿Vale? I per tant és per això que una mica per intentar ajustar que ningú, com qui diu, se sentís incòmode amb els estats, doncs és per això que vam parlar de, o hem parlat inicialment de finalitzat amb informe positiu i amb informe negatiu, etc. i tal. Vale? Per una mica recollir també totes aquestes sensibilitats d'aquells règims, com que diu, que podrien ser semblants a llicències o autoritzacions, però que en canvi doncs, és això, són controls previs o són informes previs o són el que sigui. Però bueno, en la línia que apuntes, Mari Carmen, potser ens hauríem de plantejar si és això, si per aquestes comunicacions que se fan desfavorablement, per no posar un obert i un finalitzat, doncs potser hauríem de parlar-ne, com qui diu, de doncs això, no sé si de finalitzat amb informe negatiu o positiu o pensar-ne quin estat ens podria o quin nom li podríem posar a aquest estat. La Susanya Figueras pregunta si solament podrem canviar l'estat si tenim gestor d'expedients. És que si no, com m'ho diràs? O sigui, si no tens gestor d'expedients, o sigui, jo puc entendre que segur, i posem la mà al foc i segur que n'hi ha ajuntaments que ara mateix no teniu gestors d'expedients. Però si no teniu gestor d'expedients, igualment teniu en algun lloc que teniu un registre d'entrada i que d'alguna manera vosaltres heu de fer en algun lloc un registre de sortida informant sobre aquest punt. Per tant, si no tinguéssiu gestor d'expedients, ¿vale? Que no, com a eina, hauríem de veure aquests registres de sortida que vosaltres es feu o el que sigui, com els connectem o com es poden parlar amb tot aquest ecosistema FUE, perquè és això, perquè ens donin aquests estats i per tant que ens diguin o ens informin de com esteu tancant aquests expedients. Vale? Hauríem de... Bueno, és un dels treballs que hem de fer, com qui diu, amb vosaltres, per saber com ens hem de parlar. L'única qüestió és això, és que aquí sí que, per exemple, en el cas aquest que apuntes, hauríeu de parlar amb el Consorci AOC de si, encara que no tingueu gestor d'expedients, com sí que us podríeu parlar o integrar, com qui diu, amb aquesta eina del FAP de carpetes, perquè sigui l'eina que ens trasllada tota la informació. Vale, i per últim, Salut Massip comenta si, bueno, que estem parlant de que a l'històric apareix l'estat inicial i final, però si és possible també veure quan va passar ha estat obert i la data en què s'ha finalitzat. Bueno, això seran, o sigui, això seran coses que haurem de decidir en el model de dades com ho recollim. O sigui, si nosaltres, per exemple, diem en el apunt d'inici, inicialment en el apunt d'inici a l'empresa ja li surt quan ho ha iniciat, perquè
això ja fa, com qui diu, un registre, no? Un registre d'entrada amb un número per poder fer el seguiment i, per tant, ja queda, com qui diu, incorporada pues, la data en la que s'ha fet, etc. I tal, vale? I el mateix en el registre de sortida. O sigui, quan nosaltres parlem una mica dels apunts, vale? Que queden recollits tots aquests apunts, ja queden recollides tota aquesta informació. El que hem de fer, vale? Entre tots, i això és una cosa, com qui diu, que anirem païnt, amb el temps i amb els anys, és quina és la informació que ens dona qualitat a tot el sistema, vale? O sigui, qualitat en el sentit de que d'un pantallazo, com qui diu, puguem veure pues, quin és l'estat de situació, vale? I aquí també us explicarem al llarg d'avui les eines de com les hem construït i que això també ens ajudarà doncs, a treballar-les en aquest sentit, però sense que, clar, sense que aquest pantallazo, com qui diu, tingui tanta informació que al final doncs és això, perdi la usabilitat, no? O sigui, per tant, entre tots, clar, ara és veritat que el que hem d'anar fent o la tasca que estem fent és perquè puguem donar aquesta visió 360 graus, com qui diu, nosaltres al final el que estem construint o tal és que li estem donant aquest panell de control. I en aquest panell de control anem assentant una primera informació que entenem que ens ajudarà a tots. I anirem veient quan, pues clar, quan ara comencem a posar tota la informació, tots els tràmits, vale, els registres, no sé què, bueno, tota aquesta informació, doncs haurem d'anar valorant pues, què recortem, o sigui, què retallem, perdó, o què ampliem d'informació que creiem que pot ser essencial, o si en canvi diem, pues mira, no la posem en aquest primer pantalla de panell de control, sinó que la posem, com qui diu, pues no sé, que facis un primer clic i ja te doni la informació més específica de cadascuna d'aquestes coses. És el que anirem treballant. Per exemple, una de les coses que ara una mica, com qui diu, per trencar una mica el formalisme, una de les coses que nosaltres, per exemple, diem, no? Ostres, doncs, per exemple, hauríem d'arribar a un nivell de maduresa, no? Entre tots, que en aquest panell de control, doncs, quan tu, per exemple, has dit, no sé, que vas a posar la indústria petroquímica, per exemple, no? Doncs allà ja te sortís com un comptador, no? Que te digués, li queden, no sé, 256 dies de tramitació, per exemple, no? Això... ara, no sé, vosaltres em direu, no, s'ha tornat boja com la petroquímica, o sigui, però és veritat que, ostres, això seria un nivell de maduresa i de funcionament de les eines espectacular. O sigui, que tu, per exemple, li puguis dir, pues, igual, no? Igual que tu ara mateix, qualsevol de nosaltres, per nosaltres és impensable, no? El no saber que Amazon dintre de 2 segons està a punt de tocar-nos a la porta, vale? I això ja ho hem interioritzat cadascú de nosaltres, el poder fer el seguiment, el saber si m'ho portaran al matí, a la tarda o en 24 minuts, vale? Doncs el poder arribar a aquesta maduresa en la tramitació, doncs perfecte. I potser, com qui diu, segurament, a lo millor, com qui diu, ja no seré jo la ponent, però segur, i això poso la mà al foc i no em cremo, que segur que tots els que estem aquí, doncs ho veurem i mira, si queda gravada la sessió... ho recordarem, direm, ostres, ja vam apuntar que això ho aconseguiríem algun dia. Pues, creiem que ha de ser la filosofia a la que hem de caminar. Ara, encara que ens costi, encara que, encara que treballi. I el Joan Riera també pregunta si el guia, a part del gestor d'expedients, si també és una eina vàlida per trametre aquesta informació de l'estat de situació. Sí. El GIA és una de les eines amb la qual la Diputació de Barcelona doncs, estem treballant. I també i per tant també ens donarà doncs, tota aquesta informació de retorn. Vale? A més, també estem treballant-lo perquè ells, diguem-ne, doncs, es connectin amb el director i, per tant, ens puguin extreure dades de totes aquestes que poseu vosaltres en el GIA. A tots aquells que sou de demarcació de Tarragona, amb la que teniu plataforma Actio, doncs també per nosaltres és com una eina també corporativa. O sigui, ara mateix posem el cas com a món local, vale? Una mica tindríem com 3-4 eines corporatives. Vale? Una primera que és la del Consorci AOC, la de l'ETRAM, perquè és una de les que primeres que
ja vam treballar des de minut zero, com qui diu, amb tot aquest projecte i amb tota aquesta filosofia de finestreta. Després, de Diputació de Tarragona, tot el GIA, doncs, també des de minut zero sempre han treballat amb nosaltres i continuem treballant perquè també, doncs, amb tot aquest tema de les dades i de com podem reaprofitar tota aquesta informació, etc. Doncs que també es parli i es connecti amb tot aquest ecosistema de la FUE i estem treballant amb ells, cosa que agraeixo si algú de per aquí, igual que a la resta de solucions corporatives. Amb Diputació de Tarragona per la plataforma Actio, doncs també treballem perquè també estigui tot això connectat, per tant segur que resoldrem, com que diu, aviat també tota aquesta integració. I la darrera és amb tota en la part de Diputació de Girona i una solució que també ells us posen al seu abast. I, per tant, doncs, també estem treballant amb el Jordi Castanyer i l'equip de la Diputació de Girona, doncs, perquè també, com qui diu, siguin conscients de totes aquestes peticions i una mica coses que us estem apuntant a dia d'avui aquí, perquè és això, perquè els desenvolupadors que n'hi ha al darrere doncs, ho tinguin present i que, per tant, ho posin en el seu calendari de tasques a fer per aquests propers anys. Vale. Sí? Avancem una miqueta? Podem continuar, sí. Vinga. Doncs, bueno, ja hem posat aquesta primera fita, que era aquesta connexió per poder donar aquesta primera visió 360 graus a les empreses. Què és que és una altra de les coses que està també derivada a tota aquesta tramitació i que és veritat que, com qui diu, no és la finalitat de la sessió d'avui, però sí que us l'he volgut recollir perquè al final és una nova obligació i sobretot perquè n'hem de ser conscients d'aquesta obligació i de com això està directament relacionat amb la tramitació de l'activitat econòmica, que és reconèixer que dintre de l'empresa o dintre de la tramitació de l'activitat econòmica existeixen normalment aquests tres tipus de persones usuàries o de persones o de perfils, diguem-ne, que formen part d'aquesta tramitació, diguem-ne, més vinculada a l'activitat econòmica i, per tant, amb l'empresa. I aquí una mica us hem intentat recollir que hem de ser conscients que la nostra relació ha de ser digital, li hem de poder oferir aquesta visió 360 graus a l'empresa, ¿vale? Però que sí que és veritat que la connexió o la relació amb l'empresa no només és amb ella, o sigui, no només nosaltres administracions parlem amb el forner, sinó que ens parlem amb el forner, però ens parlem a vegades no amb el forner, sinó amb el seu enginyer, amb el seu gestor o amb el seu representant legal, perquè potser, com qui diu, no és el forner de barri que només està ell, sinó que, com qui diu, és una empresa, no? I que ja té una certa, com qui diu, estructura i, per tant, com qui diu, doncs, té un representant legal, etc. Per tant, el que sí que hem de ser conscients que en el moment que nosaltres diem, ostres, jo li vull donar a l'empresa aquesta visió 360 graus, que sàpiga tota aquesta tramitació, però hem de poder tenir molt clar si el que s'està autenticant o el que s'està connectant a aquesta àrea privada és al forner o és l'empresa en si, o en canvi, com qui diu, és un intermediari que està dintre d'aquesta relació de la tramitació, però que, com qui diu, no forma part d'aquesta empresa directament. Per tant, és per això que he incorporat unes diapositives en aquest sentit, ¿vale? Perquè tenint present, com qui diu, que poden existir tres perfils, que és la persona usuària, que seria el titular de l'empresa, el representant com a representant legal, i les persones autoritzades, que són aquelles persones que sí que en un moment donat tenen el rol de tramitadors o de gestors de el que anteriorment dèiem, no? Li porto els papers, però que no signen, diguem-ne, tota aquesta informació, doncs com ho recollim dintre d'aquest panell de control i dintre d'aquesta visió 360 graus i què li permetem fer a cadascun d'aquests. ¿Vale? Per tant, tenim present aquests perfils, la situació actual, ¿vale? És que una de les coses que sí que hem treballat des de minut zero és amb l'eina del representa del Consorci AOC, ¿vale? Que ha de recollir aquestes representacions o aquests poders, diguem-ne, de representació dels representants legals, però aquest representa, perquè m'entengueu, al final és un espai, és un repositori de
que recull tots aquests poders perquè no s'hagin d'anar, com qui diu, entregant cada vegada que jo faig una tramitació, no? Ara, quan estàvem en el món presencial, era molt senzill, o era molt senzill, era molt, molt comú, com qui diu, que cada vegada que me porten un tràmit, no? Doncs em tornen a poder portar els seus poders de representant. O el gestor, com qui diu, venia, ens entregava un document que ja venia signat i, per tant, nosaltres no li preguntàvem si era representant, si era representant legal, si no era ningú. Directament ens feia el registre, ho entregava i poca cosa més. Vale? Per tant, és a partir de que fem aquesta relació digital, vale, on, diguem-ne, ens trobem amb els problemes o no amb els problemes, simplement era una cosa que existia, però que, com qui diu, en el seu moment no li donaven potser a lo millor tanta importància en aquest fet, doncs que en el moment que passem a la relació digital sí que hem de posar sobre la taula la necessitat de poder-li donar aquesta solució. Per tant, des de minut zero treballem aquest ecosistema FUE amb l'eina del representa, perquè el representa guardi aquesta informació de tots aquests poders i que ens permeti, com qui diu, reutilitzar-los per a futures tramitacions. Vale? Per tant, l'eina del representa sempre estarà aquí, però sí que recollim que a l'àrea privada de Canal Empresa, vale, les empreses puguin deixar recollides aquestes representacions més puntuals, com qui diu, amb tots els seus gestors, amb tots els seus representants, etc, etc, etc. Per tant, què és el que a més ens permetrà, sobretot perquè creiem que i per què dotem a l'eina de l'àrea privada de Canal Empresa d'un espai per fer totes aquestes relacions de representacions? I per què la dotem? Perquè primer, per una banda, perquè veiem que només amb l'eina del representa recollir els poders no ens serà suficient, vale? Això per una banda. I segon, perquè pensem o ens imaginem que tant ens ha de poder, com qui diu, el forner dir que aquesta persona serà el seu gestor o serà el seu representant, com que el propi representant o el propi gestor ens pugui dir: ei, empresa, que jo seré el teu gestor, seré el teu representant. I, per tant, que l'empresa, a petició del seu gestor, simplement validi que ok i ja està. I això jo sempre explico el mateix exemple que en el món privat existeix claríssimament, vale? I que, com qui diu, a nivell del món del món de l'administració pública no ens l'havien plantejat tant, no? Aquells que tenim fills, com qui diu, joves, etc i tal, ara és molt normal, no?, que els nostres fills vulguin comprar-se qualsevol cosa de roba, no?, una cosa de roba, un material esportiu, el que sigui, es creïn un perfil, no?, i en un moment donat tu reps, com a pare o mare, reps un avís en el que te diu que el teu fill t'ha deixat allà una bossa de compra, no?, de no sé què, i tu acabes de validar i dius: vale, doncs t'ho accepto o no t'ho accepto, no?, i poses la targeta i, per tant, li valides. Doncs el que hem fet exactament a l'àrea privada de Canal Empresa és això. O sigui, és que és veritat que el forner, doncs, potser l'interès, o sigui, potser, com qui diu, vol destinar-li unes hores a l'àrea privada de Canal Empresa i, per tant, fer tota la relació de qui serà el seu apoderat, de qui serà el seu intermediari, de qui serà el seu gestor, pot fer-ho, vale? Però potser diu: mira, jo no li vull destinar hores a això, el meu gestor ja s'encarregarà de fer-me la petició i jo ja se la valido. Pues aquest és el benefici, o aquesta és la, diguem-ne, el complement de l'eina del representa que us oferim des de l'àrea de Canal Empresa o des de l'àrea privada de Canal Empresa. Això, què ens permetrà? Primer, ens permetrà a nivell de generalitat i del món local segur que ser molt més ràpids que, en canvi, haver de fer les validacions dels poders. O sigui, el que nosaltres veiem és que aquí el benefici de construir l'eina d'aquesta manera no només serà per aquells gestors que no signen, sinó que això mateix creiem que serà una eina de futur per els propis representants legals. Per què? Perquè el representant legal, directament fent la petició al seu titular,
vale, dient que jo te vull representar i soc el teu representant legal. El titular, en el moment que ho accepti, automàticament se fa com qui diu, una putacta digital, o sigui, queda constància, queda un apunt en el sistema, conforme que jo, representant, te vaig fer la petició i tu, titular, me la vas acceptar, i amb això, i li dic per quins tràmits, que pot ser per tota la relació de tràmits, o pot ser només per uns tràmits específics, o pot ser per una administració concreta, o el que sigui, i llavors amb això ja quedarà recollit i ja tothom ens beneficiarem, totes les administracions ens podrem beneficiar d'aquest apunt i ja no haurem d'anar mirant els poders, ¿vale? Perquè què ens passa ara mateix amb el tema del representa? Doncs que és veritat que l'empresa ha d'entregar els poders, primer aquests poders han de ser digitals, cosa que ara ja amb els notaris ja tenim tot un cert problema que aquests poders siguin digitals, però a més han de passar, com qui diu, a una assessoria jurídica que fa la validació de que realment, doncs, com qui diu, doncs, té tota aquesta validesa aquell document que ens han presentat. Vale? Per tant, aquí endarrerim els terminis, vale? Molt més elevats que, com us torno a posar l'exemple de la compra, no? De la bossa, del carrito de compra, vale? En el qual, en canvi, nosaltres en 2 minuts, com qui diu, els nostres fills els hem autoritzat la compra que van fer l'altre dia, encara que ells van estar, com qui diu, 3 hores mirant pel catàleg. Vale? Doncs aquesta és la filosofia de el que hem fet. Vale? Quina és la situació actual? Doncs bueno, que ara mateix el representa, l'eina del representa, doncs ja és, vale? ja la tenim, ja la teniu com a ajuntaments. I què és el que estem acabant de tancar en aquests dies i que també en aquests dies us informarem de que ja està? Doncs aquest complement que us estic dient a l'àrea privada, vale? De canal empresa, perquè les empreses puguin fer les empreses i els seus representants i els seus i les seves persones autoritzades puguin deixar, diguem-ne, totes aquestes apotactes digitals o tots aquests apunts, vale, en el qual doncs uns es demanen als altres doncs poder representar-los per aquests tràmits, per aquests altres o per lo que sigui, vale? Què és el que vosaltres com a ajuntament n'heu de fer o n'heu de ser conscients? És que primer, per una banda, com a ajuntaments, us heu d'adherir al representa, vale? Us heu d'adherir al representa i aquí, sobretot, heu de ser conscients de dues coses. Jo ara després us he posat en les properes diapositives, us he posat, per una banda, el llistat últim que ens constava en el Consorci AOC dels ajuntaments que esteu adherits, vale? Ara mateix ja el representa, per tant, si vosaltres dieu, ostres, jo no ho sé, doncs allà, per exemple, sortirà doncs, si l'Ajuntament, no sé, de Palau i Plegamans, doncs si consta o no, donat d'alta en el representa. Però sobretot, per aquells casos en què tant esteu donats d'alta en el representa com per aquells casos que us heu de donar d'alta, una de les coses que us demanaran o que heu de validar, vale? És per quins tràmits esteu donats d'alta en el representa com a ajuntaments. Per què? Perquè és veritat que nosaltres diem que normalment el més lògic és que els tràmits pels quals hi ha, o sigui, els tràmits que tenen o que tindran més representacions al final són els de l'activitat econòmica. En el món ciutadà, vale? Fer el tràmit de la, no sé, de la beca menjador, és molt estrany que una família autoritzi, com que diu, a un gestor a que li faci aquest tràmit. Vale? Per tant, sabem que el futur, al final, serà principalment les representacions en els tràmits d'activitat econòmica. Però és veritat que allà, quan us doneu d'alta, una de les coses que us peticionen és aquesta, és doneu d'alta quins són els tràmits municipals, en aquest cas, vale, que voleu donar d'alta en el representa, que per tant allà podran escollir per fer aquestes representacions. I per què heu de donar d'alta aquest catàleg? Per què heu de ser conscients d'aquest catàleg? Simplement perquè, com us dic, els representants o les persones autoritzades poden demanar, jo seré representant teu, no sé, per la llicència ambiental, perquè sóc l'enginyer i només te tramito la llicència ambiental. Una vegada s'ha tancat la llicència ambiental, no vull saber res més, davant de l'Ajuntament de Palau i Plegamans. ¿Vale? Doncs, per tant, l'enginyer pot demanar a l'empresa fer aquest tràmit concret. ¿Vale? I, per tant, la representació per aquest tràmit. Però, en canvi, potser, no sé, que el gestor, potser un gestor de no sé, no sé,
Font Panet, no sé, de l'empresa Panet, pues a lo millor és veritat que és un gestor pues, que fa, pues, no sé, amb tota una comarca i amb un cert, amb una certa part, diguem-ne, del territori. Pues a lo millor diu, mira, pues jo te demano ser el teu representant, vale? O la teva persona autoritzada per tota aquesta relació d'ajuntaments o per a tota aquesta relació d'ajuntaments i la Generalitat. O no, al revés, ja t'ho demano per tot, t'ho demano per tota l'administració i per tot i per tot els ajuntaments. Vale? El bo d'aquesta eina complementària que hem dissenyat i que hem pensat és que inclús quan igual que torno a posar l'exemple de la bossa de compra dels fills. Igual que ell t'ha pogut posar ja, no sé, 5 samarretes i 3 pantalons, vale? I tu una vegada entres dius pues aquesta te l'accepto, aquesta no te l'accepto, aquesta sí, vale? Doncs el mateix podrà fer amb aquest complement que hem pensat. Vale? Que per tant podrà decidir i modificar per què li dona les representacions que inicialment el seu representant o la seva persona autoritzada ha demanat. Vale? Per tant, aquí simplement n'heu de ser conscients d'això, si esteu adherits o no com a ajuntament, si el catàleg que teniu demanat o aprovat, diguem-ne, el representa, és almenys recull tots els tràmits d'activitat econòmica, vale? Perquè d'aquesta manera doncs, ja els tindreu. Que no ho sabeu, que no ho teniu, doncs, simplement en les diapositives següents, ara us les passo perquè les veieu, aquí, com us deia, us he posat el tema dels ajuntaments, vale? Aquí ja veureu que n'hi ha ajuntaments que us he posat ajuntaments amb catàleg propi. Ajuntaments amb catàleg propi és perquè sou ajuntaments que, per exemple, el tràmit de comunicació d'obertura amb certificat, vale? Pues en vegada de dir-li així, imagineu, no sé, heu posat comunicació d'activitats. Vale? I, per tant, exactament el que nosaltres sempre hem fet és pels tràmits que són de la FUE, vale? O sigui, els tràmits d'activitat econòmica, el que van passar en el seu moment al Consorci AOC i a l'equip que munta el representa, li van passar exactament els noms, vale? Dels tràmits municipals que tenien vostres, vale? I els que havien pactat, i per tant, amb el nom exactament, tal com diu el catàleg que veieu des de Canal Empresa. Però, clar, si vosaltres, per exemple, això, doncs aquesta comunicació amb certificat, li heu posat, no sé, comunicació d'activitats a la llicència ambiental, doncs, no sé, li heu posat, no sé, llicència, o li heu posat, no sé, altra cosa, doncs és per això que sou ajuntaments, perquè m'entengueu, amb catàleg propi, que simplement és perquè l'heu personalitzat. O sigui, quan parlem de catàleg propi és perquè l'heu personalitzat. Vale? Si no, doncs seureu ajuntaments que heu desplegat exactament el mateix catàleg del que nosaltres tenim. Per tant, aquí el que veureu és que us he posat doncs els que ens constaven que tenia un catàleg propi aquells que, i tots aquells ajuntaments que esteu adherits al representa. Vale? Aquí, però ja us dic, podeu entrar a Consorci o que en l'eina representa i allà es van actualitzant sempre tots els ajuntaments que teniu que esteu adherits. Per tant, també una mica per ajudar-vos, el que he fet aquí és posar-vos aquesta relació de lo que dic, dels tràmits que els hem passat al Consorci AOC, vale? Per l'eina, i per tant seria els tràmits que detecten que tenen el catàleg. Aquests 5 tràmits últims que veieu en verd, després en parlarem. Vale? Però estan en verd simplement perquè són tràmits que estem treballant per desplegar, vale? I que segurament en breu doncs, els tindreu per poder agafar en el catàleg del representa, etc. i tal, però que estan aquí en verd perquè és això, estan en construcció, perquè m'entengueu, i per tant encara no us sortiran ni en el catàleg del representa ni a disposició perquè encara no els tenim. Vale? Dubtes sobre això? De moment, Natàlia, no hi ha cap pregunta. Pues l'única cosa és si no sé com tens l'organització pel tema de fer un descans, no? Perquè són 3 hores, potser hem de fer un descans en algun moment. No sé si és ara o quan t'ho diguis, eh? Ho tinguis present només. Sí, vale. Pues a veure, si voleu, a mi em dona igual. O sigui, o podem fer-lo ara i després continuem. No hi ha problema, no hi ha problema per mi. Espera, crec que és... mira, si voleu, fem aquesta última. Perdó, al xat de preguntes, és que recordeu de fer
les preguntes al question and answers, però ara hi ha una pregunta al chat que diu que i l'Ajuntament de Premià pregunta, no el veig en cap dels llistats. Això què vol dir? Vale, pues si no estàs en cap dels llistats és, per una banda, desconec si tens catàleg propi o no tens catàleg propi, o sigui que queda això, i després és perquè segur que llavors no esteu donats d'alta en el representa i per això no apareixeu aquí en el llistat. Vale? Si quan vosaltres el desplegueu el catàleg exactament com el tenim nosaltres, apareixereu en el llistat, bueno, en les columnes, diguem-ne, d'ens adherits. I no apareixereu en la de catàleg propi. Si, en canvi, a més, teniu que vosaltres desplegueu amb els vostres noms, doncs apareixereu en, per una banda, en els adherits al representa i, a més, apareixereu en els ajuntaments amb catàleg propi. Sí? Vale. Doncs mira, si voleu, faig aquesta darrera que és també sobre el tema de les noves obligacions, que després ja entrem en tota la part de regulació i així doncs, ja tenim aquesta part. Simplement, per poder oferir, o sigui, de les darreres obligacions que ens deriven d'aquest marc jurídic, vale, al final és, com dèiem, oferir a l'empresa aquesta relació digital, donar les dades i fer possible, com qui diu, els diferents tràmits, vale? Perquè els puguem fer unificadament. Per tant, aquí, sobretot, ara, a partir de després del descans, començarem amb tota la part de regulació, però sobretot us explicarem o intentarem detallar una mica més totes aquestes cinc agrupadors o cinc principis, vale? Que hem intentat treballar, que és una de les coses per poder fer possible tot això, al final, penseu, hem hagut de concretar el règim d'intervenció, vale? I el marc jurídic de compliment, cosa que, de veritat, jo, com també us deia la Cristina des del principi, us agraïm la gran feinada que hem fet col·laborativament, perquè penseu que bueno, nosaltres participem en altres regions europees, informem, en parlem, o sigui, fem conferències, com qui diu, a nivell en altres regions europees i al·lucinen, com qui diu, que a nivell de Catalunya haguem treballat, com qui diu, d'aquesta manera, haguem aconseguit aquest model de governança i sobretot haguem aconseguit que com qui diu, fer no, aquesta estandardització realment en el territori, cosa que, per tant, us agraeixo. Fa 4 dies vam estar per un altre tema amb la Comissió Europea i ens van agrair moltíssim, com qui diu, aquesta tasca i, per tant, crec que no seria lògic no agrair-vos-ho a vosaltres que, diguem-ne, heu fet molt, molt bona feina i, sobretot, molt bona feina col·laborativament amb nosaltres. No? Per tant, hem concretat el règim, hem establert el marc jurídic, com deia la Cristina, o sigui, a vegades és impensable, no?, que en tan poc temps haguem desplegat una norma i una llei i un reglament, vale? I per tant hem aconseguit estandarditzar el territori ja no només en el règim d'obertura, sinó en el de canvis i en els de baixes d'activitats, vale? Per tant, això ja és una feina que ja oferim a les nostres empreses. Hem concretat i hem posat a disposició al final en el portal electrònic únic el catàleg de tràmits que afecten a l'activitat econòmica. Penseu que el catàleg actualment té al voltant d'uns 700 tràmits, vale? Que cadascun d'aquests tràmits, a més, té a vegades diferents modalitats, perquè tu, no sé, pots fer una llicència ambiental, però aquesta llicència ambiental doncs, pot ser l'inici o pot ser una modificació, pot ser una... No? Pues, per tant, tenen modalitats, vale? Pues, totes aquestes modalitats també la tenim implementada, que penseu que estem al voltant. Si us estic dient d'una relació d'uns 700 tràmits, estem parlant d'unes 1.800 modalitats en total, vale? Que estem oferint a les empreses, que no vol dir que tot això ho ha de fer, vale? I per això és molt important unes eines que hem posat, vale? Que estan a disposició, que és la que enmarca aquest principi 3 o aquest punt 3, no? Que és especificar quina és la jerarquia de tramitació, perquè al final el poder dir-li a l'empresa vostè en concret ha de fer tots aquests tràmits per aconseguir obrir la seva activitat, amb aquell panell de control que jo us deia, no? Una mica de dir, ei, que ara una vegada ja inicio aquest tràmit, doncs li queden aquells 259 dies per finalitzar la seva tramitació, doncs és gràcies a que
haguem pensat en fer aquesta jerarquia de tramitació i, per tant, això com ho hem vehiculat? Amb l'eina de cerca guiada. Vale? El dia d'avui no és... Ja sabeu que ja vam fer una sessió d'aprofundiment sobre el tema de la cerca guiada de tràmits, que ara ho hem fet la setmana passada, si no estic equivocada, i per tant la meva idea avui no és replicar ni molt menys, diguem-ne, aquesta sessió, però que sí que siguem conscients que, com qui diu, per poder-li dir a l'empresa doncs, que des de que l'ha iniciat fins que l'acabarà doncs, ha de fer tots aquests passos de tramitació, doncs també significa, diguem-ne, la maduresa amb la que venim treballant amb tots vosaltres en aquest sentit per poder oferir aquests serveis a les empreses. I sobretot, una vegada ja tenim aquesta jerarquia, aquests tràmits concrets que ha de fer, doncs ara no, treballem en aquesta estandardització dels camps d'informació i de la documentació. I que després us explicaré més detalladament doncs, com hem, per una banda, no, pactat amb tots vosaltres quins són els camps d'informació que creiem que han de contenir cadascun dels tràmits municipals, vale? Quina és la documentació, però sobretot aquí n'hem de fer un pas més, que ja us posaré, ja veureu que hi ha unes diapositives en aquest sentit, que és com treballem amb models normalitzats. Al final, els models normalitzats ens han de permetre a tots donar una informació molt clara, diguem-ne, a l'empresa de què és el que necessitem, perquè, com que diu, aquella autorització, aquella llicència, sigui quan nosaltres ens arribi a l'administració, no? Doncs sigui operativa per poder fer la nostra tasca i per poder, com qui diu, mirar si ja compleix amb tot el contingut mínim o no. Però sobretot també això ens permetrà detectar qui a on encara tenim necessitem treballar, o sigui, treballar amb col·legis professionals, etc i tal, perquè, com qui diu, el contingut de tots aquests projectes s'aproximi cada vegada més a les necessitats que després com a administració necessitem per poder fer les nostres tasques. Vale? Per tant, aquí també en parlarem després de la pausa i finalment doncs una mica com hem repensat o hem redissenyat totes les eines tecnològiques perquè ens facin possible, diguem-ne, també el reutilitzar totes aquestes dades d'una única vegada i, per tant, tramitar-les unificadament. Vale. Si us sembla, com apuntàvem, deixo de compartir. I llavors, si us sembla, són ara mateix les 11:03. Si us sembla, us durem fins a les 11:10 aproximadament i reprenem la sessió. Vale? Fins ara. Perdó, ai, és que hi ha preguntes. Ara, ah, vale. Ostres, perdó, que no ho he vist. Però de cop han aparegut moltes preguntes. A veure, la Montse García diu, veig que l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú està adherit solament en una qüestió urbanística. És possible adherir-se solament en alguns tràmits o ens han d'adherir a tots? Una mica, Montse, la línia que... I veig que és com a consorci urbanístic, no com a ajuntament. Mm-hmm. Clar, aquí què us que us trobareu? Us trobareu que en el representa, doncs segurament si per exemple teniu delegades competències doncs, a consorcis, a consells comarcals, etc i tal, doncs potser que com qui diu, aquest consorci estigui donat d'alta en el representa i vosaltres com a ajuntament no. Per tant, el consorci haurà desplegat pels seus tràmits, que potser són aquests tràmits urbanístics que apuntes, però en canvi com a ajuntament, per tota la part de les representacions i del catàleg d'activitat econòmica, doncs potser no està donat. Vale? I segurament és per això que esteu trobant-vos com a consorci, però no us esteu trobant, diguem-ne, com a ajuntament, perquè segurament que com a ajuntament doncs no hi consten. Vale? Vale. I després hi ha un anònim que diu, volia comentar el tema de les representacions, moltes sol·licituds de llicència i també les comunicacions entren signades pel tramitador, que tant pot ser un enginyer redactor de la documentació tècnica com un gestor i acompanyen una autorització de representació de vegades signada manuscritament. Entenc que no és correcte, perquè la signatura no pot ser del tramitador, oi? Exacte. Això és. O sigui, tu mateix l'has contestat, no? En el moment que parlem, diguem-ne, de que la tramitació ha de ser digital, doncs això ja significa haver d'entrar en un espai que és autenticat, que quedi clar, diguem-ne, quina és la persona que està tramitant i sobretot que ser conscients de què
de quins poders, no? O de quina, quines accions pot fer, diguem-ne, en representació d'aquesta empresa, no? I per això, per nosaltres, hem de ser, diguem-ne, o creiem que cada vegada hem d'anar... Primer hem de ser conscients del que tenim i per tant, si vosaltres com a Ajuntament a dia d'avui li esteu permetent, posem el cas, que com a tramitador doncs, us adjunti una foto d'una signatura manuscrita, doncs, bueno, doncs és perquè com a Ajuntament haureu valorat que fins ara és el que podeu oferir o el que sigui a aquestes empreses. Però que sí que és veritat que al final hem de treballar perquè aquest model sigui digital i que per tant quedin clars doncs, quines persones són les que poden fer cadascuna de les accions i treballar en aquest sentit. Aquí, només una cosa per complementar el que us diu la Natàlia, és important que tingueu present que en el món analògic aquesta manera de funcionar no passa res, perquè en el món analògic les persones, aquest intermediari, aquest gestor, aquest tècnic, et portava una documentació amb un formulari, amb un garabato suposadament signat pel titular i tu t'ho creus i ho tramites. Quan hem fet el pas al món digital, el que hem fet és un copy-paste, però no hem entès que en el món digital les coses van d'una altra manera. I com hem fet el copy-paste? De la manera que expliqueu, adjuntant aquest certificat que diu que sí que li dono poders a l'altre, ¿vale? Però també segueixen un garabato, per la qual cosa, si ho ha signat o no el titular, no ho sabem, ¿vale? Perquè és un garabato. Aleshores, mentre la tramitació digital segueixen en que cada vegada que la persona tramita aporta de nou totes les dades, tampoc no té més conseqüència més enllà de que no saps si realment aquella persona té aquella responsabilitat o no la té, ¿vale? Però no passa res perquè ell t'està posant les dades d'aquella activitat, per tant, si te l'està posant serà que algú li ha donat i, per tant, pots presumir que aquell document és vàlid, ¿vale? En el món on anem de la nova llei, en aquest entorn que us ha explicat la Natàlia digital, en el que has d'aportar les dades només una vegada, això no té sentit, o sigui, no pot funcionar així. Per què? Perquè la representació no es pot presumir. No podem presumir que el fulanito que diu que té la representació signada manuscritament per l'altre realment la té i no s'ho ha inventat. Per què? Perquè quan es connecti, xuclarà la informació que ja tenim d'ell i li estarem ensenyant unes dades. Clar, si no som molt curosos amb això, qualsevol pot dir que és representant d'un altre i a partir d'aquí veure tota la informació que tenim d'ell i això hem de preservar-ho. ¿Vale? Per això vam muntar tota aquesta regulació de la persona intermediària i tota la solució tècnica per fer possible que aquest atorgament de poder sigui molt senzill i no haguem d'interpretar poders en paper i entendre què deien quan van anar al notari. M'explico? Aquest és el motiu pel qual hem fet tot això, precisament. Vale. Vale, hi ha una altra pregunta que diu el catàleg de tràmits de cada ajuntament serà diferent per molt que es tramiti tot de canal empresa. Ens trobem tràmits específics que varien per cada ajuntament pels motius que sigui. Una tramitació de llicència d'un rètol o d'una terrassa vinculades a activitats o un gual. Bueno, citada, haurà de tramitar des de canal empresa per un costat l'obertura de l'activitat i tramitar des de l'Ajuntament aquests específics. És així, oi? Si és així, no facilita molt al ciutadà o l'empresa la tramitació. Aquí, home, facilita perquè tota la part d'activitats ho fas aportant les dades alguna vegada, una única vegada. I el que estem fent en col·laboració amb vosaltres és que cada cop estandarditzem més tràmits. Per exemple, vam començar amb els tràmits d'activitat i ara, a petició dels ajuntaments i en les diferents comissions en les que participeu, ens heu demanat que incorporem a la FUE les llicències d'obres i les comunicacions d'obres. Doncs en això estem, en estandarditzar aquests tràmits per també que se li pugui aplicar la mateixa filosofia. El tema dels guals també podem fer un formulari de gual o podem fer un formulari de petició de terrassa i podem afegir, ara, no sé, si tenim una cosa molt, molt concreta, pues no, no? Però que podem estandarditzar més tràmits. Vale? Sí, sí, sí. Com diu la Cristina, al final són paquets de tràmits que hem d'anar abordant i que simplement tot allò que puguem estandarditzar, doncs benvingut serà i per tant el catàleg de la FUE, perquè ens entenguem, doncs cada vegada serà més ampli. El que passa que, bueno, hem de confirmar, o sigui, hem d'iniciar per un tipus i vam iniciar per aquest, però ja està. Vale. Si us sembla, res, ja són 10, per tant us esperem mai 20 com a molt tard i continuem, vale? Gràcies.
Recording in progress. Vale, ja està. Ja ho tenim. Perfecte. Doncs vinga, si us sembla bé, continuem. Hi havia un parell de preguntes que he vist que s'han quedat aquí en el xat. Una és en relació a on està penjat el catàleg de la FUE. Doncs, simplement, el catàleg de la FUE ho va aprovar el decret 131-2022 en el seu annex, vale? Hi havia un dels annexos, ara no me'n recordo si era l'1 o el 2, recollir el catàleg de la FUE. Llavors, el que deia el mateix decret és que per via ordre, vale, del nostre conseller, doncs s'aniria actualitzant aquest catàleg. Per tant, nosaltres ara mateix estem, diguem-ne, iniciant aquesta tramitació per ampliar aquest catàleg, perquè durant des del 2022 que es va tramitar aquest decret, doncs han sortit noves necessitats, vale? I per tant hem anat ampliant mínimament aquest catàleg, però s'ha anat ampliant. Però sí que és veritat que a dia d'avui, si no estic, o sigui, és una de les tasques que tenim pendents i si no estic equivocada, ara mateix, com qui diu, si voleu anar a mirar quin és el catàleg exactament d'aquests 712, em sembla, tràmits que tenim en el catàleg a dia d'avui posats a canal a l'empresa, doncs és veritat que l'única manera que teniu és la d'anar al decret de lo que estava aprovat. Però no tenim un espai a canal a l'empresa, ho tenim pendent. És una d'aquelles tasques que sempre ens queda com per fer, de també a canal empresa oferir quin és el total del catàleg. O sigui, sempre per cercador de tràmits sempre podeu anar, però no pas perquè pugueu veure el resum de tots els tràmits que estan aquí. Vale? Això per una banda. I per tant, aquesta ja l'hauríem contestat. Després, l'Anna ens preguntava si hi ha alguna forma d'habilitar perquè les enginyeries puguin presentar la documentació. Vale? Està clar que les enginyeries no són ni volen ser representants legals, però si fiquen, omplen les dades del formulari per presentar la documentació. Això, Anna, és el que nosaltres li diem les persones autoritzades. O sigui, de la part aquesta del representant que us he explicat, el model és aquest. O sigui, és una persona, o sigui, la persona autoritzada, o sigui, nosaltres tindríem, perquè m'entenguis. A l'àrea de canal empresa, tu tindràs persona usuària, vale, que és el titular de l'empresa, vale, tindràs la persona representant, que és la persona del el representant legal, el que sí signa, vale, i que per tant aquest, doncs, inclús amb un certificat de representació, doncs ja ho tindria resolt o té els poders i potser ja els ha deixat el representa, etc. I tal. I després hi ha la persona autoritzada, que és aquella persona que fa les gestions per tu, vale? Per tant, podrà veure certes dades, que per això nosaltres sempre diem que és important, i la Cristina us ho apuntava al final de la primera part, que és important reconèixer tots aquests perfils, perquè en el món digital, en el moment que nosaltres sabem que tu l'has autoritzat, o sigui, tu empresa has autoritzat aquesta persona, aquesta enginyeria, a que te ompli les dades d'aquest formulari, nosaltres què és el que li estarem donant? O sigui, quan entri en el seu perfil de persona autoritzada a per la teva empresa, el que veuràs són les dades que ja tenim teves i que les reaprofitarà aquesta persona per acabar d'omplir aquest formulari. O sigui, si tu, per exemple, a empresa, tu ja t'has connectat, o sigui, el teu for tu ja tens, que ja te vas relacionar amb nosaltres perquè ja vas obrir un establiment, aquestes dades ja estan en l'àrea privada de canal empresa perquè ja estaven connectades, etc. i tal, doncs tu, en el moment que tu, enginyeria, perquè estàs tramitant ara un nou establiment per aquest for de pa, vale? Doncs, i en el moment que el sistema reconeix que tu ets persona autoritzada, te dirà, vale, doncs aquí tens totes aquestes dades i com tu ara has de fer aquesta comunicació d'obertura d'inici, vale, amb certificat, doncs ja te preomplo totes aquestes dades que ja tinc, que tu les podràs modificar, però totes aquelles dades que ja les tinguem carregades en el sistema, ja te les donarà perquè les puguis reutilitzar i perquè tant, per complir, com que diuen, aquest principi de dades una única vegada. Vale? Entenc que ja he respost a la teva part. Vale? I després, sabeu si l'enviaran per correu o s'ha de sol·licitar? Entenc, Míriam, que era en relació al tema del certificat d'assistència. El certificat d'assistència, en un principi, crec que de forma proactiva, diria, que l'escola directament en el vostre perfil de sessió o el que sigui, us podeu directament descarregar els certificats d'assistència. Crec que no els heu de demanar, vale? Diria.
Vale, ara ja hem contestat totes, si no estic equivocada, i per tant, si us sembla, continuem amb la presentació. Vale, ens havíem quedat en aquest punt. Ara tinc més preguntes? No, ja estan totes contestades, no? Vale, sí, hi ha alguna de nova. Vale, a veure, diu, però llavors signa l'enginyer tramitador perquè ja que en plena la comunicació ja signa, no acabo de veure el funcionament. No, no signarà, o sigui, l'enginyer tramitador omplirà totes les dades i perquè tu m'entenguis, ho deixarà en una safata que anirà cap a l'empresa perquè l'empresa signi. I no signarà. Vale? I el que farà és preparar, perquè m'entenguis, tota la documentació i llavors saltarà. I l'únic que hem d'intentar-ho fer el més fàcil possible, que és que l'empresa doncs, pugui veure tota la documentació que està preparada, vale? I li pugui fer, com qui diu, un pantallazo, un vistazo, vale? De que ja està tot correcte i, per tant, validi i signi. I amb això doncs, es fa l'enviament. És així com ho estem treballant. Vale? Tenia una més del Ricard que diu, jo crec que seria interessant que en algunes dades del formulari hi hagués un interrogant per dir que és cada cosa. A mi em passa que les dades de notificació quan és una empresa nova són les de l'enginyer i si després tinc un requeriment a enviar al cap d'un temps, les dades que tinc són les de l'enginyer. També passa que el com semblant en les dades dels establiments que omple l'enginyer o el representant legal. En aquestes dades passen a dades obertes i no seria el més adient. No, aquí nosaltres a nivell d'àmbit generalitat, i és una de les coses que és un evolutiu que està pendent en els tràmits municipals, però que creiem que igualment, encara que l'evolutiu encara no estigui fet, a dia d'avui, quan ens interconnectem, us servirà, és que, per exemple, tu ara en un tràmit generalitat hi ha un espai que és qui és la persona de notificacions i pots posar notificacions múltiples, vale? I aquí pots posar, per exemple, que se te carreguin les dades del sol·licitant, se te carreguin les dades de l'empresa, o sigui que quan hi ha un apartat que diu notificacions, vale? I inclús te diu vols carregar les del sol·licitant, que podria ser, posem el cas, l'enginyer o les dades de l'empresa, o pots posar les dues, pots carregar les dues o inclús pots carregar una tercera, vale? Llavors, tot això farà que d'aquesta manera tot aquest recull de totes aquestes notificacions, vale, a banda de que viatgin, com qui diu, amb el tràmit municipal, totes aquestes notificacions quedaran recollides a l'àrea privada de Canal Empresa. Que això és una, que això ja està, això a dia d'avui ja és una cosa que està per les empreses. I això els ajuda molt a que ells mateixos, des d'allà mateix, poden canviar i dir, per exemple, doncs ara ja no vull que sigui aquest enginyer. O ara, o sigui, la notificació ja no vull que vagi aquest enginyer. O jo vull que, no sé, en general, per tots els tràmits vagi aquest, però també pel cas aquest concret, aquest tràmit, doncs com m'està ajudant aquest enginyer concret, doncs que també viatgi aquest. Doncs totes aquestes coses és el que estem treballant. És veritat que ara, a dia d'avui, pels tràmits generalitat, vale? Sí que en molts tràmits ja es poden parlar amb aquest espai de Canal Empresa de l'àrea privada que estan recollides totes les notificacions i, per tant, sí que ho poden veure, però és veritat que a nivell d'Ajuntament, si fa un canvi, o sigui, durant ara mateix fa un canvi en aquest espai d'àrea privada i no ho fa en el tràmit municipal, és veritat que nosaltres ara mateix, com a Ajuntament, no us ho estem enviant. Això és una de les coses que tindreu de benefici en una part de les que us explicarem, que és la connexió amb el directori. Perquè vosaltres, com a ajuntaments, us podreu beneficiar de tots aquests apartats que estan a l'àrea privada de Canal Empresa i, sobretot, això ens ajudarà molt a que aquests espais de notificacions doncs quedin, com qui diu, englobats en un espai únic, no? No que viatgin amb cadascun dels tràmits i, com qui diu, quan vas fer el tràmit de l'autorització ambiental, doncs vas posar un enginyer, ara has posat un altre, ara per la comunicació d'obertura has posat un altre, o pel control inicial o per l'informe previ d'incendis, sinó que si realment, com qui diu, com a empresa, tu dius, mira, és que aquests seran i seran, com qui diu, per sempre, mentrestant, doncs, que els tinguis allà i que en el moment que els vulguis canviar, doncs els canvis i, si pot ser, doncs que els canvis per tots, però no hagis d'anar un a un. Vale?
Això és una de les coses que estem treballant i estem millorant. Vale. L'Anna diu, sí, gràcies. Una millora pels ajuntaments seria que per la llei els autònoms fossin obligats delegats a la tramitació electrònica. És que ho són. O sigui, la llei de facilitació ja va posar aquesta obligació. O sigui, reconeix tant a les persones físiques com jurídiques que exerceixen una activitat econòmica. Vale? Ja ho vam recollir a la llei de facilitació per això mateix, perquè no ens quedessin, com qui diu, fora d'aquesta obligació. Per tant, en el moment que fan activitat econòmica estan obligats a relacionar-se digitalment. Vale. Ara crec que sí que ha contestat tot. Vinga, seguim. Com us havia apuntat, vale? Aquestes eren una mica totes les obligacions. I ara la idea és poder-vos explicar la part de la regulació. Com nosaltres sempre hem treballat tota la part de la regulació o com la vam dissenyar en el seu moment. Vale? Al final, per aclarir, diguem-ne, quin és la competència municipal quina és la competència municipal o quin és el règim d'aplicació als establiments que han de fer una activitat econòmica, al final una mica el marc d'intervenció administrativa més global que sempre hem tingut present és pues, o la llei de facilitació o el decret que la desplega, ¿vale? O la llei mediambiental o la llei d'espectacles públics i activitats recreatives, ¿vale? o el seu reglament. I després altres marcs jurídics transversals, vale, que també sempre els hem tingut presents, no? Com en aquest cas la llei de prevenció i seguretat en matèria d'incendis, perquè al final és una norma, com qui diu, també transversal que afecta molt a la posada en marxa d'un establiment en un municipi. Per tant, tenint present una mica, com qui diu, aquestes intervencions administratives o aquests marcs jurídics més globals, vale? És a partir d'aquí que una mica hem acabat de determinar doncs, quins tràmits s'han de fer, com s'han de fer, quins camps d'informació estableixen tots aquests marcs jurídics, quins són els requeriments a tenir presents o documentació annexa que s'han d'adjuntar, etcètera i tal. Per tant, tenint present una mica tot aquest marc jurídic, és el que ens ha fet treballar, com qui diu, en tot el tema de l'estandardització de tràmits, en els models normalitzats, etcètera i tal. Vale? No obstant, no hem de tenir present, com qui diu, que aquelles disposicions generals que ens marcaven la llei 18 del 2020, vale? En quina ha de ser aquella intervenció marc o quina ha de ser, com qui diu, els principis generals que hem de tenir present sobre l'activitat econòmica. I és que tenim present, com qui diu, que si ens trobem, si en cas que ens trobéssim, com qui diu, amb activitats no sotmeses a cap règim d'intervenció, perquè poséssim el cas, no sé, ara aparegués alguna activitat que no existeix, que no la tenim recollida en cap CCAE, que no la tenim recollida en cap norma, etcètera i tal, doncs els principis generals al principi han de passar-se, no? Com qui diu, en que l'exercici ha de ser lliure, no? El de l'activitat econòmica, i que, per tant, en cas que necessitéssim regular una intervenció, doncs que aquesta intervenció sigui la mínima possible per l'inici de l'activitat i sempre i quan sigui necessària perquè hi ha algun interès general a protegir o perquè hi ha alguna qüestió d'interès general que ens marcaria la necessitat d'una intervenció i que no veiem una altra manera, un altre mecanisme de poder-ho fer sense que no hi hagi aquesta intervenció. Per tant, amb aquest, tenim present una mica aquests principis generals que ens marcava la llei de facilitació. El que sí que ens deien aquestes disposicions generals és que la comunicació serà el règim d'intervenció administrativa aplicable, que es desenvolupa en activitat, vale? I sobretot el que també ens deia és que aquesta comunicació doncs, hem de portar aquelles dades necessàries adjuntant el certificat o en funció de la dimensió de la capacitat dels establiments, doncs potser aquesta documentació ha de ser una documentació tècnica, diguem-ne, més profunda que la de només un certificat, vale? Però sobretot també una de les qüestions que també ens traslladava, ens derivava d'aquella llei de 18, era sobretot clarificar com ha de jugar aquesta comunicació dintre del procés de legalització, etc.
Vale? Llavors, una mica simplement per tenir present totes aquestes qüestions, també els règims d'intervenció que ens marcava la llei 18 sobre el tema del canvi de titularitat, les modificacions i les baixes, vale? Aquestes obligacions, tot aquest marc és una mica el que ens ha establert o marcat la necessitat de anar desplegant, no?, diferents tràmits i que en el seu moment, pues, a partir, diguem-ne, del que ja havíem treballat amb la llei 16/2015 de simplificació administrativa, pues, hem continuat treballant. Aquí, en aquest quadre que ara us hem posat aquí, simplement és perquè una de les coses que, gràcies una mica, diguem-ne, també a tot aquest model de governança que fem amb vosaltres, una de les coses que hem anat treballant durant tot aquest temps és que teníeu necessitat, sobretot, més sobretot d'arxivístiques, no?, de com classifiquem, o sigui, com classifiquem tots aquests tràmits, no només els d'activitat econòmica, i per tant, hi havia un grup de treball que era el que treballava amb el món local tot el seu quadre de classificació i posava unes codificacions, vale, a tots aquests tràmits, que això el que ens permet és, com qui diu, tenir una referència de gestió documental, perquè després tot aquest expedient, no?, quan l'hem de guardar, pues es guardi d'una certa manera i, com qui diu, amb una certa estructura i una mica, doncs, amb aquesta voluntat també d'estandardització del territori. Per tant, arrel de conèixer, com qui diu, doncs, també tot aquest treball que s'estava fent més des del Departament de Cultura, perquè us donava suport en tota la part de la gestió documental i l'arxivística, etcètera i tal, aquí el que hem intentat recollir-vos una mica és tot això. O sigui, per una banda, a la dreta, o sigui, a la part dreta, vosaltres us trobeu el que és la família i tràmit, que és el que deriva de la llei de facilitació, i a la mà esquerra el que diu família, modalitat, tràmit i codi de tràmit és tota la part del que deriva, diguem-ne, del quadre de classificació arxivístic o de la gestió documental. ¿Vale? Que ara mateix, ¿vale?, ara mateix, si pràcticament us fixeu, ja veieu que el tràmit, la columna de tràmit de l'esquerra i de tràmit de la dreta és exactament igual. O sigui, per què? Perquè ja nosaltres el que hem fet és que en el moment que anem actualitzant el catàleg de la FUE, ¿vale?, anem actualitzant també el catàleg de la, o com a mínim ens posem en contacte, ¿vale?, amb tot l'equip d'arxivística per actualitzar, diguem-ne, tot el quadre de classificació. ¿Vale? Però sí que és veritat que simplement que sigueu conscients del codi de tràmit, que serien aquests quatre dígits, que seria perquè vosaltres pugueu, una vegada us entra un expedient d'un d'aquests tipus, doncs fer la classificació arxivística, ¿vale? I una altra cosa diferent és, com qui diu, la nomenclatura del tràmit i el codi de tràmit, aquell que havíem posat al principi de tot, del hub de carpetes i tot això, que era un codi de tràmit molt més llarg, que és alfanumèric, ¿vale?, que això és per la part, diguem-ne, que és per la part, diguem-ne, de la connexió, pues, amb el hub de carpetes, etcètera i tal, i de com ens parlem. Sí? Aclarit? Vale. Doncs, dit això, és veritat que nosaltres, inicialment, ho dic perquè siguem conscients, vam començar amb un desplegable de catàleg de tràmits municipals de 17 tràmits, vale? I que ara més o menys estem treballant en aquests 19. Vale? En aquests 19 serien els que ja tenim a punt ja d'estar operatius. O sigui, nosaltres en el model de governança, una de les coses que treballem és treballar conjuntament amb els tècnics municipals en un model de tràmit, ¿vale?, i una vegada ja hem consensuat aquest model de tràmit amb la documentació, amb els camps d'informació, etc. i tal, el passem, com qui diu, a la Comissió de Facilitació de l'Activitat Econòmica, perquè és aquesta comissió de país la que ha d'aprovar aquest model i, per tant, com qui diu, perquè després es pugui incorporar en el catàleg de la FUE. Nosaltres ara mateix, durant hem estat aquests darrers mesos treballant amb l'equip del món local, en aquests 19 que veieu aquí, ¿vale?, hem fet una mica reajustos, de petits reajustos de tots aquests 19 tràmits, ¿vale?, dels primers 17 que ja existien, i
n'hem treballat en aquests dos últims que veieu aquí, que és la llicència municipal d'establiments no permanents desmuntables i en la comunicació de baixa d'activitat, d'acord a les obligacions també que ens posava la llei de facilitació. En breu, aquests 19 passaran a ser 21, perquè estem treballant en la llicència d'obres i la comunicació d'obres, ¿vale? Que és veritat que no els tinc a punt ara mateix, com qui diu, per poder ja ser aprovats per la comissió de facilitació, sinó que estem en la fase de, diguem-ne, de poder compartir amb el grup de treball perquè la proposta que hem treballat doncs ens la validin i una vegada estigui validada doncs que llavors pugui passar a la comissió de facilitació. És veritat que la comissió de facilitació encara no la tenim convocada i podria ser que, com qui diu ara, quan la convoquéssim, doncs ja tinguéssim aquests dos nous i, per tant, a vegada de 19 aprovéssim 21. ¿Vale? Segurament passarà això. Però és veritat que, si no, aquests 19, ara mateix, tècnicament, com qui diu, els tindríem ja per poder aprovar. Natàlia, et podem fer un parell de preguntes que tenim pendents o ho deixem per després? No, no, endavant. Mira, el Joan Maria Figueres, Xargai, diu que si un agricultor es considera autònom i, per tant, obligat a relacionar-se electrònicament. I quan diu agricultor autònom, refereix a un règim especial que tenen i en relació als tràmits de les seves activitats. Sí, o sigui, un agricultor autònom, si ha de, diguem-ne, relacionar-se per alguna, o sigui, dona igual, o sigui, perquè ha de fer una subvenció com a agricultor o el que sigui, doncs ha de relacionar-se electrònicament, clar que sí. En el moment que fa una activitat econòmica, ha de relacionar-se. Una altra cosa és que, diguem-ne, perquè ens entenguem, d'agricultors en poden haver, doncs, dels que exerceixen una activitat econòmica, ja siguin perquè són intermediaris o perquè, com qui diu, és la fruita o el que sigui que ens mengem a casa, ¿vale? Que arriba al mercat, com és això, un intermediari en tot aquest procés d'agricultura. En el moment que fa una activitat econòmica, la seva obligació és relacionar-se digitalment. Una altra cosa és que, bueno, que com a agricultor agaféssim, no sé, la persona que té un hort, diguem-ne, per si mateix. Això no és una... O sigui, podria, potser ells es consideren agricultors, jo aquí ja no entro, com ells es nomenen, però que, diguem-ne, a nivell de procés, doncs seria una persona que en el seu temps lliure, ¿vale? Doncs fa tasques d'agricultura, però no pas perquè faci una activitat econòmica. Vale, bueno, i el Jordi Foz ja les respost. Ell preguntava si les notificacions electròniques també són d'obligat compliment per a les persones físiques. Això és, en el moment que fan activitat econòmica, sí. Mm. Vale. El motiu d'això, i això genera sempre dubtes, perdoneu, perquè la llei 39 deixava que, o sigui, deia que els subjectes obligats eren només les persones jurídiques i les persones físiques no els considerava subjectes obligats a no ser que una normativa específica així ho reguli. Llavors, el que va passar és que amb la llei de facilitació de l'activitat econòmica vam específicament regular això i vam dir que qualsevol subjecte d'una activitat econòmica ens era igual si era persona física o jurídica, és igual, però que si desenvolupa una activitat econòmica s'havia de relacionar digitalment amb l'administració. I per això. Això no treu que potser hi ha algun col·lectiu que té alguna dificultat i, per tant, la mateixa llei també preveia el dret d'aquestes persones a rebre un suport. I, per tant, des de les OIGES oferim aquest suport a la tramitació, val? Per a aquella gent que pugui tenir especials dificultats i que ells potser no tenen prou coneixement per relacionar-se digitalment, doncs els podem ajudar des de les oficines a fer els tràmits. Però el que sí que vam entendre és que com també vam posar la llei que la signatura electrònica es podia fer a través de l'ID, amb el mòbil, ¿vale? Doncs amb l'IDCAT mòbil en què tu dones d'alta el mòbil i després reps, per cada cop que vols signar, reps una password al mòbil i amb allò signes, que no et cal un certificat digital, vam entendre que això era molt més fàcil i que, per tant, era més fàcil poder tramitar electrònicament des d'aquest punt de vista. I per això es va introduir aquesta obligació. Vale. El Jordi Foz fa una altra pregunta i és, comenta que fins ara les activitats innocues tenien un codi, que era el 2541, i veig que ara són dos codis depenent si necessiten projecte o no.
I bueno, aquests dos codis són el 3165 i el 3166. Aquest canvi és immediat? Pregunta. O sigui, en un principi vosaltres ja hauríeu de diguem-ne, de fer aquesta gestió documental, o sigui, aquest codi, com ara ja no existeixen, perquè m'entenguis, les declaracions responsables, no?, d'obertura, o sigui, que eren aquestes de les activitats innocues, doncs, en un principi, ara, és per això que el codi de tràmit és diferent, perquè el tràmit és diferent, o sigui, no era el mateix la declaració responsable d'obertura que la comunicació amb certificat o la comunicació amb certificat i projecte, que per això té cadascuna, com qui diu, el seu codi documental, vale? És per de catàleg. És per això, és perquè vosaltres us quedi endreçat, si no, no sabreu, com qui diu, doncs quines van ser declaracions responsables i mantinguéssim la mateixa classificació, doncs és veritat que llavors les tindríeu barrejades i per això des del grup, o sigui, nosaltres el que penseu que nosaltres fem és que quan fem modificacions en el catàleg ho passem a aquest grup de treball, vale, que doncs valora aquestes modificacions que nosaltres fem i decideixen amb el grup que formen part, diguem-ne, del món local, etc. i tal, decideixen si mantenen els codis de catàleg que tenien o si els modifiquen. I per tant, entenc que en el seu moment doncs, van decidir doncs, això, fer aquest canvi perquè d'aquesta manera doncs, us quedés millor recollit aquesta arxivística. El Miquel Güell pregunta si s'està treballant amb certificats tipus per a les explotacions ramaderes. Doncs, mira, en un principi, en relació amb això, ara després us explico, veureu, us he posat, diguem-ne, com una taula de tots els documents que tenim obligatoris, no obligatoris en cadascuna de les tramitacions i sobretot també us he intentat posar en una columna aquells que són models normalitzats i que els tenim o no els tenim. ¿Vale? Per això mateix, una mica per també ensenyar-vos que ja veureu pues, que diguem-ne, hem fet molta tasca en la part de l'estandardització de tràmits i ens queda molta tasca en la part de la normalització de models. Llavors, per respondre a la qüestió que ens plantejaves, el que estem treballant és en el marc de les autoritzacions ambientals, però que diem en el moment que ho hem treballat per les autoritzacions ambientals, ho treballem també per les llicències ambientals, és que hem treballat ja una proposta inicial pels sectors d'activitat d'establiments industrials, vale? En poder oferir un model tipus de projecte. I serà un projecte que ja no només serà un índex de capítols o un índex, diguem-ne, d'apartats, com posem el cas podem tenir a nivell de l'àmbit d'incendis o el que sigui que tenen com una estructura, no? De dir propagació interior, propagació exterior i te fan els subapartats, vale? Però és al final un índex, no? Sinó que en medi ambient, qualitat ambiental, perdó, el que hem treballat és en quin és el contingut de cadascun d'aquests apartats. Vale? I per tant, que quan l'omplis, com a mínim, aquesta informació me l'has de donar. I això ja us dic, hem començat amb les autoritzacions ambientals, però que ja us dic que ens servirà igual per les llicències ambientals i ho hem treballat pel sector d'activitat d'establiments industrials. La segona línia de treball que tenim dintre en el marc de les autoritzacions ambientals i que també servirà per les llicències, és en fer un projecte tipus per les activitats ramaderes, perquè era una de les peticions que teníem. ¿Vale? El que passa que les mans que tenim són les que tenim i avancem amb més velocitat o menys. També és veritat que nosaltres sempre diem que si teniu, jo què sé, treballs de fets o coses ja que ens puguin servir de partida, doncs benvingut perquè al final és una manera de treballar-ho. També és veritat que nosaltres dèiem, en aquests tallers, per nosaltres el que ens agradaria és poder-nos portar el vostre feedback sobre quines són les noves necessitats, perquè per treballar ja veieu que feina en tenim i en sobra, ¿vale? Però és veritat que ostres, doncs si podem, com qui diu, recollir quines serien les vostres prioritats, doncs no sé, si ens dieu, ei, és que el primer que heu de treballar és aquest model, doncs ho treballem aquest model, o al revés, o dels tràmits, doncs el primer model és aquest. O sigui, per mi, sobretot el que m'interessaria molt cada vegada més és, per una banda,
dels tràmits, o sigui, del catàleg de tràmits, quins tràmits ens faltarien i, per tant, quins hauríem de prioritzar, vale? Que ja us he dit que els que estem ara ja tancant i que, per tant, els tindrem o els intentarem tenir són els d'obres, vale? I que després algú també ens havia traslladat a veure si podíem treballar el de les electrolineres. Però el de les electrolineres ja us apunto que hem de primer fer una anàlisi de si hi ha la necessitat, que no, quin marc jurídic, bueno, una mica com es procedimenta tot, i per tant després acabarem de decidir quin tràmit hem de posar i si hem, ha de ser un tràmit propi o ja hem de, podem reutilitzar algun dels que tenim. Això per una banda. Però una cosa serien tràmits. Una altra cosa és models normalitzats, vale? De projectes, de certificats, de no sé què. En aquí, quina tasca anem de fer i què anem de fer. I després, l'altra part, que és la dels controls d'inspecció i tot això, que també us exposaré al llarg del temps que ens doni, també tot el que crec que hem de treballar i que hem d'avançar. Vale? Però serien com tres grans paquets i una mica doncs, treballar-los. Sí? Vinga, crec que no hi ha més qüestions, avanço. Vale, pues això una mica és el que us deia, és tot la relació, vale, del catàleg amb el quadre de classificació. Llavors, què és el que hem fet? Pues les fitxes de tràmit, no? Bueno, simplement, en relació al catàleg de tràmits municipals, doncs la situació actual és que tots aquests tràmits ara els tenim a cara a l'empresa, vale? Ja es pot a través del cercador posar trobar tots aquests tràmits, sinó al home, vale? Al home de Canal Empresa, baixeu una miqueta i hi ha tot com uns quadrats, vale? Allà ja veureu que hi ha un que és tràmits municipals i aquí directament us porta també a l'apartat de tràmits municipals. Vale. Què estem fent? Com us deia, una vegada ara la CFAE, vale? La Comissió de Facilitació d'Activitat Econòmica, en la qual està englobada tot el territori, vale? Està englobat tot el territori, doncs quan aprovi aquests darrers models actualitzarem el catàleg i aquests 19 tràmits que hem treballat, vale? I que els posarem a disposició dels ajuntaments. Aquells que teniu solucions corporatives, les solucions corporatives normalment ja us els donen fets, i aquells que teniu solucions pròpies, doncs el que us farem, us enviarem és tots els canvis que hem fet, vale? Us els marcarem, tots aquests canvis, perquè vosaltres els veieu, per tant, perquè vosaltres els programeu. Vale? Per tant, el que sí que heu de ser conscients, i això és un canvi en relació al abans, vale? És que quan teníeu solucions corporatives, per exemple, aquells que teníeu solucions de tram, directament el Consorci AOC feia els canvis i us els posava a l'abast. Ara, si per exemple, clar, ara vosaltres, com a ajuntaments que sou, o sigui, els que teniu Letram, podeu activar o desactivar-vos tràmits. Vale? Hem de ser conscients que si ens desactivem tràmits, clar, no els veiem, no els estem posant a disposició de les empreses del nostre municipi, que n'hi ha alguns que està clar que segurament no els voldreu desplegar, perquè, per exemple, us poso un exemple concret. En el cas dels espectacles, vale, en el seu moment nosaltres vam desplegar només els tràmits de comunicació d'espectacles i activitats recreatives ordinàries, els desmuntables i tal, però només el règim de comunicació. Vale? I això per què ho vam fer així? Perquè en el seu moment, quan nosaltres vam començar tot el treball de la llei de simplificació, s'havien aprovat les ordenances tipus de la Diputació de Barcelona i nosaltres vam treballar molt col·laborativament amb la Diputació de Barcelona amb tot aquest model de la simplificació administrativa, etc. Per tant, com sabeu, la llei d'espectacles deia que tu, per via ordenança, pots reduir-te el règim d'intervenció. I, per tant, aquestes ordenances tipus de la Diputació de Barcelona ja van fer aquesta reducció del règim. Vale? Per això nosaltres, en el catàleg, vam desplegar les comunicacions i no vam desplegar les llicències. Però, clar, la realitat al llarg dels anys ens ha demostrat que alguns ajuntaments van aprovar les ordenances, però altres ajuntaments mai van canviar el règim i, per tant, n'hi ha règim de llicència i no de comunicació. Sent així el cas, què hem fet? Pues hem, en el catàleg de tràmits hem incorporat els dos models, o sigui, per aquells ajuntaments que siguin comunicació, pues oferiran la comunicació, per aquells ajuntaments que tenen règim de llicència, oferiran la llicència. Vale? I, a més, inclús en tota la descripció del tràmit, etc., ja diu pues, quins són els ajuntaments que van aprovar ordenances o els que no, etc. Vale? Llavors, tot això és una cosa que per això diem que
està bé que vosaltres al final heu de decidir quin és el catàleg que oferiu pel vostre municipi i quin catàleg no. Vale? Però sí que és veritat que n'hem de ser conscients i per tant està bé això de l'activació i la desactivació. Però sí que hem de ser conscients que aquells que tingueu solucions de tram, com ara sí que manualment vosaltres us activeu i us desactiveu, doncs que heu de ser conscients que tingueu tots aquells tràmits que ara que coincideixen amb el catàleg i sobretot que pel vostre municipi són necessaris. Vale? Vale, doncs per tant, el que heu de fer és això, és quan us toqui doncs haureu de fer l'actualització dels models i dels catàlegs, vale? I els ajuntaments que i sobretot el que també heu de ser molt conscients, vale? Que a vegades això ens passa, és que, per exemple, imagineu-vos que ara vosaltres com a ajuntament esteu en un procés de canvi de web, de canvi del servidor, de canvi del gestor, diguem-ne, del portal web i de tot el contingut, etc. i tal. Quan us passen coses d'aquestes del proveïdor, que no em sortia. Quan vosaltres feu canvis de proveïdor, vale, doncs sobretot heu de ser conscients que, clar, amb el tema del món ciutadà no hi ha problema, perquè en el món ciutadà, com qui diu, pràcticament no ens parlem amb la Generalitat o la Generalitat no es parla amb vosaltres. Però en el món de l'activitat econòmica que ens parlem, doncs clar, sí que tenim moltes coses connectades. Per tant, n'hem de ser molt conscients, vale, de que tots aquests canvis en proveïdors o en situacions del catàleg vostre o de canvis de URLs o coses així, doncs que hem de ser molt conscients en fer el clic, no? de que, bueno, que potser us hem de dir alguna cosa, no? O sigui, potser ens hem de posar en contacte amb la Natàlia o amb l'equip de Canal Empresa perquè potser sí que hi ha alguna afectació. Vale? Vale. Llavors, com us deia, una cosa és que ens hem centrat molt en la tramitació i a la part de les fitxes de tràmit i en com estandarditzem aquestes fitxes de tràmit, però creiem que n'hi ha més treball a fer. Vale? Quin és el següent treball a fer? Els models normalitzats, perquè com us deia, creiem que també treballar en aquest punt, vale, ens permetrà primer posar-nos d'acord en alguns casos, en altres casos direm, bueno, pues, encara, com qui diu, no ens podem posar d'acord perquè, no sé, tramitar depenent que posant en aquest lloc demanen aquests documents i allà en l'altre lloc no els demanen, etc. Però per tot allò que ja puguem estandarditzar o que ja puguem tenir treballat, vale, pues creiem que sí que ens permetrà de plantejar-nos quins models normalitzats n'hem de desplegar o no n'hem de desplegar. Com veieu, vale, aquí una mica el que us he intentat posar en la taula del costat, que no sé si la veieu bé, jo sí que la veig bé perquè tinc una pantalla gran, però no sé si en els vostres ordinadors ho veureu bé o no, però bueno, si no, en la presentació, quan us la fem arribar, ja ho veureu. Us hem posat cadascun dels tràmits, us hem posat quina és la documentació que estaria associada a cadascun d'aquests tràmits, vale? I si és obligatori o no, o sigui, si aquell document seria obligatori o no per tramitar, vale? Perquè això sí que és una de les coses que nosaltres marquem en el tràmit i, per tant, no li deixarà, o sigui, la plataforma, si no adjuntes aquell document obligatori, no te deixarà passar, no te deixarà tramitar. I després, si tenim el document normalitzat o no. Vale? Com podeu veure, encara, o sigui, hem de treballar molt amb el tema dels models normalitzats. Llavors, simplement que sapigueu que a dia d'avui el que oferim com a model normalitzat és el certificat el certificat de posada en marxa d'una activitat que és de règim de comunicació, vale? Aquell certificat que ja vam fer model, aquest sí que el tenim, i després l'altra cosa que tenim és la declaració en els canvis de titularitat, la declaració conjunta, perquè era un model que ja ens venia donat, diguem-ne, de la part de d'espectacles, vale? De la llei d'espectacles. Però ens queda molta feina a fer. Per tant, sí que sapigueu que estem treballant, per exemple, en el model de projecte tipus de les autoritzacions i de les llicències d'establiments industrials, però que si ens traslladeu que n'hi ha prioritats, com apuntava el company, potser potser per les activitats ramaderes o potser per les activitats que sigui, doncs podríem plantejar-nos per quins comencem i com ho abordem. Vale? Tenim alguna qüestió, no? Com podem... vale, la Núria ens preguntava de com podem posar-nos en contacte amb Canal Empresa. Hi ha una adreça de correu? Sí, us la compartirem, em sembla que al final de la sessió, però és canalempresa.cat
canal@gencat.cat, si no m'equivoco, no? Canal empresa tot junt. Ara, sí. ara li facilito. Perfecte, si de cas poseu en el xat conjunt i així tothom. Només una cosa del tema de l'adreça de canal empresa. És una adreça per vosaltres, ajuntaments. No és una adreça perquè doneu als clients, sisplau. Vull dir, és per si vosaltres teniu algun problema, alguna incidència, alguna cosa. Però si, si els clients us traslladen alguna cosa, tenim l'eina de consultes, queixes i suggeriments. Potser també és la manera, no ho sé, de que ens ho feu arribar, perquè si no col·lapsareu la bústia. O sigui, ja hi ha un circuit per atendre consultes i el que sigui per part dels clients directes. Sí, això aprofito, ja que la Cristina també ho comentava. Vull dir, perquè ja veureu que al final de la presentació jo us deixo el meu correu electrònic i sempre que puc estic a disponibilitat, diguem-ne, de contestar-vos. Però, i és veritat que, com qui diu, sóc la persona una mica de responsable amb el món local. Però sí que és veritat que algunes vegades em passa que em deriveu correus, per exemple, de tot el tema de la tramitació dels establiments turístics, etcètera i tal, que realment, com qui diu, com apunta la Cristina, si feu ús de la bústia de contacte i que posa realment tota la part de la tramitació dels establiments turístics, va directament a la persona o a l'equip que gestiona aquestes tramitacions, que a vegades no és per res, perquè jo el que faig és derivar-vos i dir, us ho derivo perquè l'equip que ho porta és aquest. Ho dic perquè una cosa és que és veritat que jo sóc la de relació del món local, però és veritat que no porto totes les tramitacions del món mundial de la Generalitat i dels diferents àmbits, no? Llavors, per tant, doncs simplement aprofitava per comentar-vos-ho, que jo us deixo el meu correu i que qualsevol dubte, qualsevol cosa, ja sabeu que també sempre que puc us intento contestar, però simplement que sapigueu que el canal, no, o, més directe és aquell altre, sobretot perquè és això, perquè deriva directament a l'equip que gestiona aquelles qüestions. Vale? Em sembla que aquesta... és aquesta del Ricard? Oh, no, ja està, no? Aquestes ja estan contestades. Vale, doncs seguim. Vale. Després és quins tràmits haig de fer i com puc donar les dades un sol cop. Vale? Ara ja hem parlat de que hem fet una estandardització dels tràmits i estem treballant també en l'estandardització dels models normalitzats. Tot això que ens permetrà que oferim a les empreses donar les dades un únic cop. En el moment que nosaltres sabem quina és la jerarquia de tramitació, vale? I com aquestes dades i quins són els camps d'informació que contenen cadascun d'aquests tràmits, vale? És la manera de saber, doncs, que, no sé, aquesta empresa ha de fer 3 tràmits i ha de posar 3 vegades el seu nom, ha de posar 3 vegades els cognoms, ha de posar una vegada la superfície útil, ha de posar 3 vegades el CKE o 2 vegades el CKE. Tot això, vale? És una... Bueno, és, diguem-ne, tecnològicament és una de les coses que havíem de resoldre. Per tant, què és el que hem fet o què és el que hem treballat? Per una banda, la cerca guiada, per saber quina és la correlació de tràmits. ¿Vale? Després, per una altra banda, els tràmits, que ara ja posem les dades. Però ara, per poder donar les dades un únic cop, ja no només és que li puguem permetre tramitar unificadament i és que 2 tràmits que ha de fer alhora, vale? Doncs em doni les dades una única vegada, sinó que, a més, si ja s'ha relacionat amb mi i jo ja tinc dades, aquestes dades les puguem reutilitzar. Vale? Per poder reutilitzar aquestes dades i, sobretot, reutilitzar les dades que posa el client en els tràmits municipals, és per això que és imprescindible o necessari la connexió amb el directori d'empreses, establiments i registres. Perquè és el directori el que, perquè m'entengueu, aglutina tots els diferents pots de dades, vale? Les comunicacions vostres de l'Ajuntament, el registre de turisme, tots aquests pots on hi ha dades d'aquestes empreses, vale? Les aglutina, les alimenta, com qui diu, al directori i, per tant,
una altra vegada, quan l'empresa s'hagi de tornar a connectar amb nosaltres, li ensenyarà, vale, totes les dades que ja tenim i li reomplirà, o sigui, si s'ha de tornar a fer, ha de fer algun tràmit més, doncs li omplirà totes les dades que ja tenim d'ell. Vale? Actualment, simplement informar-vos que és una eina que ja està, o sigui, ja la tenim construïda, vale? La tramitació unificada, que seria l'eina, aquí me l'he oblidat i us l'hauria d'haver posat, entre la cerca guiada de tràmits i el directori, aquí hauria d'haver una casella que seria aquesta tramitació unificada, vale? Que és, jo ja sé els tràmits que haig de fer, miro si els puc tramitar unificadament o no, vale? I a partir d'aquí, el directori veu si tinc algunes dades que ja les pot aprofitar i posar en aquests formularis i automàticament ja després tramita. Vale? Pues simplement dir-vos que la cerca guiada ja sabeu que és una eina que ja la teníem, la tramitació unificada és una eina que ja la tenim en preproducció, estem tancant les darreres coses per ja aviat tenir el primer paquet de tràmits que estan en tramitació unificada, uns dels quals són els tràmits municipals. Vale? Per tant, els municipals sereu dels primers que els vostres tràmits, si ja es poden fer amb alguns altres, doncs ja els possibilitarem tramitar unificadament. Per exemple, ja permetrem a les empreses tramitar unificadament els dos tràmits municipals, per exemple, en els casos dels restaurants, doncs la comunicació d'obertura i la declaració responsable de salut alimentària, per exemple, doncs aquests dos, per exemple, ja seran dels primers que oferirem a les empreses perquè els puguin tramitar unificadament i ens donin les dades una única vegada. ¿Vale? Pues, serà del primer paquet i després tenim ja l'eina, que ja la tenim a producció, que és el directori d'empreses, establiments i registres, i ara el que estem és fent tota aquesta connexió de les fonts amb tothom, amb els ajuntaments, amb les unitats competents de la Generalitat, etcètera, etcètera. Què és el que aquí heu de tenir present? Com vosaltres, ajuntaments, us heu de comunicar, us heu de parlar amb el directori perquè les empreses puguin beneficiar-se de totes les dades que us han donat. ¿Vale? Primer de tot, heu de ser conscients que ja tenim actualment un primer model de dades acordat. ¿Vale? Hem decidit que les dades que ens heu de donar com a ajuntaments, ¿vale?, com a mínim són aquestes. Que això què us permetrà? Doncs, per una banda, doncs, si per exemple hem pactat, què m'heu de donar? El nom, el cognom, l'adreça, la superfície útil, el CKE, no sé, el marc jurídic, si és la llei 18 o la d'ambiental o la de recreativa, la que sigui. Si ja hem marcat l'adreça, no sé, una certa informació. Tot aquest model de dades que hem pactat i que l'hem pactat, diguem-ne, amb els grups de treball del món local, vale? Doncs aquest model, això que us permetrà a vosaltres, agafar aquest model i dir, vale, vaig a mirar el que ara mateix té el meu gestor d'expedients. ¿Vale? Tinc algú, o sigui, el meu gestor o el meu, dona igual, el meu registre, el meu Excel, on jo guardo totes les dades de les empreses. Tinc totes aquestes dades guardades o no les tinc? ¿Vale? Per tant, podreu fer una primera revisió interna de lo que teniu i no teniu. ¿Vale? I després, a partir de lo que teniu i no teniu, pues, començarem tota la tasca d'adhesió amb el directori per incorporar totes les vostres activitats. Els que teniu eines de GIA, imagino que amb els de la plataforma Actio també ho farem de la mateixa manera, etc. i tal. Ara estem amb una prova pilota amb els del GIA, ¿vale? Fent, com qui diu, serà el primer pot, diguem-ne, del món local que tindrem connectat amb el directori. I a partir de lo que tinguem d'aquesta primera prova pilot i de lo que assentem amb ells, doncs, ho traslladarem a la resta de solucions corporatives i a la resta d'ajuntaments. Però això el que ens permetrà és això, és veure exactament de tot aquest model de dades, vale? Doncs quines coses n'heu de fer per poder-vos integrar. Vale? Per tant, us podrem donar les directrius de què és el que necessitem o no necessitem. Que n'hi ha algun ajuntament que ja ho teniu superavançat i que ja veieu que com qui diu, teniu les dades en general molt ben recollides, doncs en podem parlar ja individualment i mirem de com us podeu adherir al directori, perquè realment la solució que ens han ofert des del CETITI, vale, que és
el nostre interlocutor tecnològic, diguem-ne, doncs la veritat que és, per el que ens diuen, és molt senzilla i, per tant, es fa de forma molt ràpida aquesta adhesió. Vale? I, per tant, gràcies a això, el que ens permetrà és, doncs és això, oferir a les empreses que reaprofitin totes aquestes dades per les futures tramitacions que n'han de fer. Dintre de tot aquest model de tramitació, vale, també hem de ser conscients que la llei també ens posava l'obligació del tema del pagament electrònic i de la gestió de les taxes. Vale? Aquí, simplement dir-vos que estem buscant una solució, que ja més o menys la solució l'hem trobat. Aquí, Cristina, no sé si vols apuntar tu alguna cosa directament. Vale? Però aquí sí que hem buscat una solució, vale, per poder, perquè aquells ajuntaments que no teniu passarel·la de pagament, doncs sí que puguem oferir una eina que ens permeti oferir també aquest servei, que al final és un pas més, diguem-ne, en tota la gestió d'aquest expedient o en tot aquest tràmit municipal i que, per tant, també havíem de resoldre. Sí, aquí només comentar que ens vau traslladar des dels ajuntaments això, que ens feia falta una passarel·la de pagament que no impliqués l'encàrrec de gestió de les taxes a un altre organisme, com pot ser amb la solució que té la Diputació de Barcelona, i que vosaltres controléssiu la recaptació, però que hi hagi una passarel·la de pagament que es pugui fer electrònic. I així ho va recollir també la llei, perquè s'ha de poder pagar electrònicament. No té sentit que diguem que la relació ha de ser digital, el tràmit s'ha de fer digitalment i per pagar hem d'anar físicament a una oficina. Això no té sentit. Llavors hem trobat una solució, el que passa que per implementar-la es necessita fer una licitació, un plec, i ho estem a mirar. No sé, aquest any no estarà, com a molt estarà per l'any que ve, però ara mateix no tenim calendari encara, perquè encara hem de veure de quina manera es llança el plec. Vale. Hi ha dues preguntes, Natàlia, que no sé si... Hi ha una, no?, que és la de l'Anna. Crec que la del Ricard ja estava contestada, vale. Diria, no? O no? Sí, sí, ja està, ja, vale. Ja l'he respost jo. Sí. Vale, perfecte. Sí, l'Anna, que és la de la part de l'identificador, que és en relació a l'apartat anterior, diguem-ne, de la connexió amb el directori, l'identificador de l'establiment és una de les coses que, perquè m'entenguis, quan ja estiguem tot connectat i ho tinguem tot d'això, quan us enviï el tràmit municipal, automàticament ja vindrà amb aquest identificador de l'establiment. Vale? Ara, què estem fent? Amb tots aquests ajuntaments, o amb el GIA, o amb els ajuntaments que tenen ja i que volen connectar-se amb el directori, el que estem fent és, a partir del registre d'activitats que tenen, vale, el sistema nostre, o sigui, quan ho gestionem amb el CETITI, el sistema nostre ja els hi dona identificadors a tots els establiments que vosaltres ja ens heu comunicat, en tots els registres que vosaltres teniu, vale, que dieu, mira, aquestes són totes les activitats del meu municipi. Pues aquí el que estem ja donant-vos és identificador de tots aquests establiments. Per tant, d'aquesta manera és un identificador, un número, un codi, vale, que vosaltres n'heu de recollir perquè és el que ens permetrà per futures relacions parlar-nos i saber que estem parlant de la mateixa activitat. Vale? Si vosaltres no recolliu en els vostres sistemes aquest identificador, és veritat que tu ara tindràs, per exemple, potser un registre de totes les teves... O sigui, si tu ara treus un llistat de totes les teves activitats que tens en el municipi, és veritat que potser les tens doncs, com a 1, 2, 3, 4, 5, 6, saps? Així. Llavors, què passa? La tens de forma correlativa. Però què passa? Que si no guardem aquest identificador, vale, com les adreces ara mateix no estan normalitzades, clar, tu potser l'activitat 1 i la 26 són el mateix emplaçament. El que passa és que primer vas tenir una sabateria i ara tens un taller de reparació. Vale? Llavors, per nosaltres sí que és molt important aquest emplaçament en la línia del que deia la llei de facilitació i diguem-ne, l'establiment en si. No? I per tant, sí que a nosaltres és important que l'identificador és el mateix, reconegui que l'activitat 1 i la 26 estan ubicades en el mateix emplaçament, a vegades és perquè estan coexistint i altres vegades és perquè una ha substituït una altra. Vale? Pues tot això és el que aquest identificador ha de recollir, és l'emplaçament en el territori. Vale? Tenim una més, que és la de l'Anna García, que diu, es pot fer la integració directament des del nostre gestor d'expedients directament al directori sense passar per una INAPON?
Crec que sí, Anna, diria que sí. No, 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 perquè l'Aina PON és una base de dades, és a dir, el vostre gestor d'expedients gestiona expedients, i per tant, tu per poder anar al directori has de carregar unes dades que són consolidades. Per tant, imagineu-vos que es fa una alta d'algú i després fa una modificació. De l'eina de gestió d'expedients tens l'alta i tens la modificació, però caldria llegir la consolidació, jo diria. Però això us ho podem mirar a nivell més tècnic, a veure si es pot fer alguna cosa, que igual sí que es pot fer. El que sí que és veritat és que el directori no cal que tinguis una base de dades molt, com t'ho diria jo, una base de dades a l'ús, sinó que podria ser un Excel. També podem carregar Excels, ¿vale? Però no sé, ho podem esbrinar, si podem carregar dades des de l'eina de gestió d'expedients. El tema és això que us dic, que s'han de consolidar les dades. Vale? Sí. Però aquí jo crec que sobretot hem de ser conscients de que és per nosaltres el gestor d'expedients, perquè com diu la Cristina, al final per nosaltres el gestor d'expedients és fins que tu tanques, no? O sigui, és quan estàs en tramitació, per nosaltres com l'eina de gestor d'expedients. Si en canvi vosaltres és que dieu no, perquè no tenim una altra eina de base de dades o de repositori, però sí que una vegada, jo que sé, s'ha tancat en el gestor, doncs aquí ja, com que diu, ja no passa res, no? Ja no toquem res, ja no toquem aquestes dades. Si és el GIA, ja no sé si què. Per vosaltres el gestor d'expedient és el GIA, aleshores sí que es pot. Clar, no sé què enteneu per gestor d'expedient. Clar, clar. Aquí una mica és, sobretot, que hem de ser conscients d'això, que les dades han de ser, doncs, això, hi ha dades tancades, o sigui, no mentre estem en la fase de gestió. La Cristina pregunta, que diu, jo vaig crear un registre des d'un Excel amb totes les dades de les activitats, nom, referència, classificació més codi, això ho podem pujar? Clar, aquí heu de tenir present el model de dades del directori, o sigui, el directori té un model de dades, que això us ho podem passar també, sí. No sé si ho podem penjar aquí, ara us ho busquem i ho pengem, perquè ho parleu amb els vostres tècnics, us ho mireu vosaltres, però ha de tenir uns camps comuns, que són comuns. Per tant, sí, sempre i quan aquests camps hi siguin. Clar, si només hi ha tres camps, vull dir que aleshores no es carregaran bé la informació. Vale? Això és el que comentàvem, que és això. La primera tasca que vosaltres hauríeu d'agafar és aquest model de dades, vale? Que si no us el podem compartir per aquí, el que farem és que us el passarem amb la documentació perquè el tingueu, però és això, és que tingueu aquest model de dades. I per tant, mireu que el que esteu fent fins ara, ja sigui en Excel o ja sigui on sigui, quadraria, com que diu, amb aquest model de dades que nosaltres estem pensant, ¿vale? Que ens haureu de compartir en un futur, perquè d'aquesta manera ja aneu treballant en la mateixa línia que necessitareu. ¿Vale? ¿Vale? Doncs, si no hi ha més qüestions, segueixo. ¿Vale? Aquí, simplement, us havia posat una petita cosa, però era més com una reflexió i aprofitant que teníem aquest fòrum. ¿Vale? Simplement, en relació a la tramitació, o sigui, a la tramitació específica dels projectes empresarials estratègics, aquí simplement que sigueu conscients de quines les actuacions que vosaltres com a ajuntaments n'heu de fer quan un projecte està en tramitació per poder ser classificat com a estratègic i sobretot quan ja ha estat classificat com a estratègic. Ho dic perquè aprofitava aquest fòrum que parlàvem de la regulació, de la tramitació, del control i tot això, per saber una mica, doncs, perquè siguéssiu conscients, sobretot perquè és veritat que us podeu trobar, doncs, que jo què sé, dintre de X mesos un projecte sigui estratègic pel vostre municipi, però és veritat que no és una tramitació normalment, com que diu que cada setmana us ve un estratègic al vostre territori. ¿Vale? Llavors, una mica tenim present que la llei de facilitació i el decret determinaven el que podia ser estratègic. Penseu que la llei va determinar què podia ser designat com a estratègic i el decret de 31/2022 va establir el procediment i després un acord de govern va establir una prova pilot de dir, pues ara, tenint present que tot això pot ser estratègic, que el procediment pel decret serà aquest, nosaltres per acord de govern decidim que ara mateix prioritzarem pues, aquests projectes d'inversió industrial, productiva, etcètera, etcètera, amb aquestes característiques. ¿Vale? I per tant, es va fer, perquè m'entengueu, com un escalat jurídic, ¿vale? Que fa que quan ara, per lo que sigui, si dintre d'uns mesos diuen, pues mira,
no sé, per tots els problemes de sequera que tenim, doncs ara considerem que és estratègic tot aquell, doncs que al revés, que aglutini aigua i que no sé què, doncs no caldrà, com qui diu, tocar la llei ni tocar el decret, sinó que només el que farem és aprovar un nou acord de govern per uns altres tipologies d'activitat. Vale? Per tant, el que sí que hem de ser conscients és que aquest marc jurídic, el decret, sobretot, que especifica quin és el procediment, vale? El que ens diu que són dues coses molt clares. Per una banda, quins són els efectes, vale? Que el que ens diu és que el marc jurídic ens permetrà posar a sobre la taula, vale? De la resta d'expedients que tinguem pendents aquests projectes empresarials estratègics una vegada siguin declarats. Vale? Per tant, podrem fer una tramitació preferent i urgent i, sobretot, el que ens diu és que reduirem els terminis que nosaltres tenim normalment a la meitat, o sigui, reduirem a la meitat, perdó, els terminis normals que tenim per fer les nostres tramitacions. Vale? I a més ja diu que que aquesta preferència i urgència la donarem a tots els procediments afectats, tant en urbanisme com en permisos, mediambientals, etcètera, etcètera. Vale? Per tant, tenim present això, nosaltres com a actors dels ajuntaments, entrareu en el procés en dues fases, vale? Perquè m'entengueu. Entrareu en una primera fase, que és quan s'està fent aquesta designació que ja marca el procediment que us han de donar o que disposeu d'un termini màxim de 10 dies per dir si heu d'al·legar alguna cosa perquè aquell projecte pugui ser estratègic o no estratègic. Vale? Per tant, aquí heu de ser conscients que haureu de prioritzar aquesta resposta o aquesta al·legació, o simplement dir pues, que no heu de dir res, vale? o no contestar, vale? Però simplement que sapigueu que teniu aquesta primera fase d'al·legacions quan s'està en procés de classificació, i després que tindreu tot aquell treball, diguem-ne, a fer, perquè una vegada quan està designat, i vosaltres, per exemple, doncs, heu de fer un pla urbanístic o heu de fer una avaluació ambiental, el que sigui que hagueu de tramitar, vale? Doncs que simplement heu de ser conscients que els terminis es redueixen a la meitat i que, per tant, quan us arribi que heu de fer un informe per les competències mediambientals, no sé, de l'autorització ambiental o el que sigui, doncs de tenir present que aquest expedient ha de passar per davant de tota la resta que tingueu pendent. Vale? Algun dubte, alguna qüestió? A la Montse, no? Diu, pregunta del milió, de quin departament o regidoria enteneu que s'ha de liderar la FUE? Doncs, sí, com tu dius, és la pregunta del milió. Nosaltres creiem que és que, igual que nosaltres ho fem com un model col·laboratiu, o sigui, creiem que ha de ser en un principi així. És veritat que cada model organitzatiu de cada ajuntament és molt diferent, perquè n'hi ha alguns que conviviu, com qui diu, tramitació d'activitats amb altres que teniu emprenedoria o teniu altres que potser activitats i obres esteu conjuntament. És que, clar, el model organitzatiu és molt diferent en cadascuna de les parts. El que sí que s'ha de ser molt conscient, com qui diu, és que és això, s'ha de tenir molt al cap tota la part de la tramitació, perquè al final el nostre model, vale, encara que cada vegada més despleguem altres tipus de serveis, és un model de finestreta molt centrat en la part de la tramitació. Vale? Per tant, aquí, això, però clar, penseu que igual que nosaltres col·laborem amb vosaltres, amb les unitats competents, en parlem amb tots els desenvolupadors i proveïdors del món local i de la Generalitat a nivell tecnològic perquè tot el que diu el marc jurídic estigui desplegat, doncs, vosaltres penseu que internament al final ha de ser un lideratge també així, o el pensem així. No sé, Cristina, què en penses? Però, però ha de ser una mica així. És col·laboratiu i també depèn de cada organització, de cada ajuntament, com es fa. O sigui, nosaltres la finestreta, també és veritat que ha prosperat el projecte de la finestreta única empresarial perquè la OGE existia ja des dels anys 90 amb aquesta finalitat d'enfocar el client per prestar serveis a les empreses i veure com els podíem ajudar. I per això, quan hem impulsat la FUE, ja hi havia una unitat, que era la OGE, que no era ni d'agricultura, ni de presidència, ni de salut ni d'empresa, sinó, bueno, era d'empresa la OGE, però vull dir,
que no era una unitat vertical, sinó que ja era una unitat amb aquesta visió transversal, i el que us passa als ajuntaments segurament és que els de llicències es preocupen per les llicències d'activitats, els d'obres per les d'obres, els de l'assessoria jurídica per temes jurídics, o sigui, cadascú té el seu rol. I no hi ha una unitat que transversalment lideri això, i aleshores costa més d'implementar, això és cert. A partir d'aquí, no sé, hem trobat de tot. Hem trobat algun ajuntament que s'han juntat la part de promoció econòmica amb la d'activitats i ho han impulsat des d'aquesta regidoria o el que sigui que tinguin. Hi ha que ho impulsen des de llicències, hi ha que ho impulsen des de promoció econòmica, ja que ho aprofiten la tecnologia i ho impulsen des de l'àrea, la part TIC, però en tots els casos, si no es treballa col·laborativament entre tots, no s'avança. Per tant, no sé, no sabem què dir-vos, eh? Sí, sí. Si us sembla, seguim, vale? I aniríem a la darrera part, que és tota la part del control a posteriori, les multes coercitives, el procediment sancionador, etcètera. I tal. Aquí, simplement, la part de la presentació que havia preparat no era tant entrar en tot el tema de les multes coercitives, de tota la part sancionadora, etcètera, perquè crec que aquesta part, al final, vosaltres ens vau fer una comanda que era que el decret i la llei en parlessin o despleguessin, diguem-ne, tota aquesta part del procediment administratiu, vale? Per aquesta part de com fer aquests controls i, per tant, establir quines eren aquests condicionants. Llavors, a banda de que ens pugueu traslladar, doncs, que, jo què sé, doncs, falta alguna cosa que en el seu moment, doncs, a lo millor no es va abordar i que vosaltres ens digueu, ei, doncs, que ara, a partir, diguem-ne, de lo que vau fer i de com hem anat fent els controls durant aquest temps, ens adonem, doncs, que ens faltaria això, ens faltaria l'altre, que, per tant, predisposades sempre a que ens ho digueu i, sobretot, doncs, a que nosaltres ja ho encararíem de com ho podem donar-vos, donar resposta a aquesta petició. Doncs és veritat que avui volia més centrar-me en altres coses que potser són més filosofia, però que una mica de coses que ens falten per poder abordar o arribar a un bon control d'aquestes activitats. Que, per una banda, em centraré sobretot en l'execució dels plans d'inspecció i control de com detallem o creiem que hem de treballar tots aquests plans d'inspecció i, per tant, tot el treball que ens queda per fer perquè ho abordem. I, sobretot, una mica recollint una de les coses que us havia traslladat la Cristina al principi, que és com els serveis proactius han de ser el mecanisme o han de tenir protagonisme com a mecanisme per aquests controls i, sobretot, per evitar que després haguem d'arribar a un expedient sancionador, a unes multes, etc. i tal, perquè al final nosaltres sempre diem el mateix, o sigui, les empreses no volen, en molts casos, incomplir. A vegades és un tema de, a vegades, desconeixement, però sobretot és un tema de, diguem-ne, de que el seu dia a dia no, en el seu dia a dia no està en el cap tota la tramitació administrativa. Per tant, tot aquest treball que nosaltres proactivament puguem fer com a administració de recordar-li que té un control periòdic, recordar-li que ha de passar la revisió, la legalització de la instal·lació, etc. i tal, doncs segur que, com qui diu, a lo millor és un bon mecanisme perquè evitem aquestes situacions. Per tant, simplement aquí el que us he posat és que com a plans d'inspecció, recordeu que la llei o el marc jurídic ens posava el fet de que hem de recollir aquesta planificació, vale? I, per tant, hem de publicar els nostres plans d'inspecció. És veritat que n'hem de treballar, però jo crec que, sobretot, n'hem de fer, hem de compartir entre tots una mica doncs, com ens plantegem que hem de publicar aquests plans d'inspecció o quina és la informació que seria, com qui diu, interessant abordar d'aquests plans d'inspecció, no? Perquè és veritat que els plans d'inspecció al final el que ens traslladen és quina és la nostra planificació, no? I aquesta planificació doncs, la posem en un document, però al final el que ens donarà és vale, d'aquesta planificació l'hem complert o no l'hem complert, vale? Però sobretot és si una vegada l'hem complert, quins resultats n'hem obtingut? Són satisfactoris, no són satisfactoris? Les activitats compleixen, no compleixen? N'hi ha punts, diguem-ne, els que hem de remarcar, hem de fer formació, hem de posar noves,
no sé, no, noves intervencions o, que de, o al revés, o, de, o podem alliberar perquè el que veiem és que el 80, no sé, el 90% de l'activitat doncs ja compleix, per tant, potser podem reduir la intervenció sobre aquest punt. Bueno, doncs tot això. Llavors, aquí una mica us he apuntat coses que crec que n'hem de parlar i n'hem de treballar. No? Per una banda, és la metodologia d'aquests plans d'inspecció, que és veritat que aquí ja n'hi ha treballs de referència, Diputació de Barcelona, Tarragona, les autoritzacions ambientals han treballat en models, no? d'aquesta metodologia dels plans d'inspecció, però cal sobretot que treballar en models d'actes estàndards, no? Quins camps d'informació mínims han de contenir, quina referència sí, ha d'estar. Després, aquí també hi ha aspectes jurídics a tenir presents, no? Si han d'estar signades aquestes actes, no han d'estar signades. Després, quin és el procediment, com assentem tot aquest procediment administratiu que està vinculat a totes aquestes inspeccions? O sigui, una vegada tinc l'acte, quan determini tinc per poder iniciar l'expedient sancionador? Està assentat? El podem assentar o no? Com el fem? O una vegada ja es té l'acte, aquí ja li comuniquem quines són les mesures provisionals, etc. i tal. Aquí n'hem de tenir debat. Que és veritat que sempre nosaltres, sé que és una de les peticions que a vegades ens feu, però és veritat que també amb la Cristina sempre diem, tenim present que encara de l'altra part del frontal, que al final nosaltres som frontal, nosaltres no som unitats competencials de control de les activitats, doncs no diem que no ens interessin. Ens sembla un tema molt interessant, però n'hem de poder destinar els recursos, com qui diu, per afrontar i per ajudar-vos en tot aquest punt. Però, bueno, com a mínim, que sapigueu, no? que reflexionem o volem reflexionar conjuntament amb vosaltres. No? Després, Natàlia, també perdona, amor, sí. Una cosa només, que és que són i mitja, que és que s'acaba l'hora i mitja. Ja acabo. Simplement, l'execució dels, bueno, pues, l'execució dels plans d'inspecció, quins recursos materials humans necessitem a les centrals de compres, ¿vale? El mateix a nivell d'abast d'inspecció, els protocols, l'aprovació, els criteris, la interrelació amb la resta de controls, ¿vale? I la publicació. Simplement aquí, pues, el que us deia, que hi ha l'obligació de publicar-los, ja tenim un espai a Canal Empresa per publicar-los, però sobretot que hem de fer un pas més sobre aquesta metodologia de com publiquem tots aquests plans d'inspecció. Simplement, com us deia, una altra manera de plantejar també tots aquests controls, i això sí que ho estem abordant, vale? I ho estem treballant, com us deia la Cristina, és el tema dels serveis proactius com a mecanisme que ens ha d'ajudar també en tot aquest control. Per tant, aquí sí que estem en els treballs d'identificar les necessitats de les empreses i de les unitats competents. Us convidem sobretot aquest acte que farem el dia 8 de juny. ¿Vale? Aquesta identificació de les necessitats, sobretot, ens permetrà, per una banda, doncs, preparar les eines tecnològiques que ens ofereixin, que ens hagin de donar resposta, ¿vale? A oferir aquests nous serveis i, sobretot, també dir-vos que aprofitarem, donat que ens han donat un projecte europeu i que estem en... O sigui, ens han donat un projecte europeu pels propers anys, doncs per intercanviar experiències amb altres regions europees per saber què estan pensant en aquests serveis proactius i, per tant, veure si hauria algunes altres coses que també ens poguessin interessar en aquest sentit. Vale? Res més que esperem veure-us sí que sí, presencialment el dia 8 de juny, que us escriviu a la jornada. I res, i que per la meva part, doncs, moltes gràcies per tot.